Bon dia a tothom. Moltes gràcies per la seva assistència, especialment a la nostra consellera, Gemma Bassar, honorable Gemma Bassar, a la directora general de Drets, Entitats Jurídiques i Mediació, Imma Barral, a l'il·lustríssim senyor Francesc Busquets, president de l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació, i a la directora del Centre de Mediació, Elisabet Saltor. L'any passat, quan vaig presentar la jornada de mediació, vaig dir que m'agradaria anomenar-la primera jornada, en el sentit que així comencem una tradició jurídica amb aquestes jornades. Avui tinc l'honor de presentar la segona edició d'aquesta jornada, però a més amb la incorporació de l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació, amb la qual dona encara de més suport jurídic a la nostra jornada d'avui. Volíem agrair el decidit impuls que ha fet per aquestes jornades la Conselleria de Justícia, encapçalada per la consellera, per la directora general de Drets i per la directora del Centre de Mediació. Estic segur que sortirem d'aquí amb una més bona missió de la mediació, però sobretot amb una nova doctrina jurídica i un reforçament de l'utilització de les formes alternatives de resolució de conflictes. Dit això, solament resta agrair a la confiança depositada en nosaltres per la Conselleria de Justícia i per l'Acadèmia de Jurisprudència i també el suport que hem donat al deganat dels registradores, tant a la Conselleria com a l'Acadèmia de Jurisprudència. Espero que gaudeixin de la jornada i crec que tots aprenerem moltes coses avui. Ara té la paraula l'il·lustríssim senyor Francesc Busquets, president de l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació. Gràcies, bon dia. Honorable consellera, excel·lentíssim senyor degà, autoritats, companyes i companys acadèmics, senyores i senyors. En un article intitulat Reformes a l'administració de la justícia, publicat pel meu avi Francesc Tusquets i Prats, proposava donar a les nostres lleis d'enjudiciament unes noves formes que evitessin la lentitud i complicació extraordinària de les actuals. Era el mes de desembre de l'any 1916. Han passat més de 100 anys i els problemes són gairebé els mateixos. I l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació de Catalunya, fidel als seus objectius de col·laborar amb altres institucions jurídiques i en la reforma de la legislació, ha coorganitzat, juntament amb el Departament de Justícia i el Deganat dels Registradors de Catalunya, aquestes jornades sobre la mediació en els contractes. Com és ben sabut, hi ha mecanismes alternatius a la jurisdicció per a la resolució de conflictes, els anomenats, pel seu acrònim en anglès, ADR. La mediació és, efectivament, tots ho sabem, un sistema alternatiu autocompositiu en el que són les pròpies parts les que, amb la col·laboració d'un professional imparcial independent, el mediador, intenten resoldre el conflicte. En els darrers anys, des dels poders públics, es fomenta la mediació i és bo que així sigui, atès que les mediacions reeixides contribueixen a alleugerir l'excessiva acumulació d'assumptes davant la jurisdicció. I en aquests objectius, la nostra acadèmia sempre hi serà. En aquest sentit, hem assessorat l'administració quan ens ha demanat la nostra opinió. I la jornada d'avui, l'acadèmic numerari i secretari de la Junta de Govern, professor Tornos, presentarà una ponència sobre la mediació en la contractació administrativa. Però el foment de la mediació, en la meva opinió, no es pot fer en detriment dels altres ADRs. I em refereixo, en concret, a l'arbitratge i a la negociació. L'arbitratge, també ho sabem, és un sistema heterocompositiu en el sentit que és un tercer imparcial i independent, l'àrbitre, qui posa fi al conflicte mitjançant una decisió en laude que equival a una sentència judicial atès que produeix efectes de cosa jutjada. I em permeto defensar també l'arbitratge en la presentació d'una jornada en la que està prevista la participació com a ponents de Maria García Valdecasas, Lluís Fernández del Pozo i Antoni Bosch Carrera, amb tots els quals he tingut el privilegi de compartir tasques directives al Tribunal Arbitral de Barcelona. I dins l'arbitratge, m'agradaria rompre una llança a favor de l'arbitratge d'equitat. Avui gairebé oblidat
en el que l'àrbitre gaudeix de més amplis poders amb una discrecionalitat clarament més gran que la que té el jutge en la jurisdicció i l'àrbitre amb l'arbitratge de dret. Però també m'agradaria la necessitat de potenciar la cultura de la negociació. Vivim uns temps en els que la confrontació agressiva sembla ser l'única manera d'abordar les discrepàncies, però crec que cal tornar a valorar la importància d'escoltar i entendre les raons i els motius dels altres. Cal aprendre que l'intercanvi de punts de vista és sempre positiu i que cedir no sempre és perdre. En definitiva, en això consisteix una negociació intel·ligent que pugui resoldre conflictes i aconseguir acords importants. Però no només cal saber negociar, sinó tenir voluntat de negociar. Com a conclusió, hem de seguir treballant per millorar el funcionament de l'administració de justícia. I en aquest sentit és important el debat entre les diverses professions jurídiques, advocats, notaris, legisladors i jutges, com fem habitualment a l'acadèmia, i cal potenciar la col·laboració, com estem fent avui, entre diverses institucions jurídiques. Ja ho he dit altres cops, estic convençut que l'ésser humà és més propens a col·laborar que no pas a competir. El treball conjunt, des de perspectives diferents, a tots ens enriqueix. I no tinc cap dubte que en aquesta jornada serà ben profitosa. Moltes gràcies. Bon dia a tots i a totes. Bon dia, degà del Col·legi de Registradors, president de l'Acadèmia de Jurisprudència, membres del Govern de la Generalitat, representants del CICAC, degana del Col·legi de Graduats Socials de Barcelona, cònsol de mar, professionals de mediació i de l'àmbit de justícia. Rebeu una càlida benvinguda al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia, Drets i Memòria de la Generalitat. Som aquí avui per tractar un tema estratègic, la mediació i la gestió alternativa de conflictes en l'àmbit registral. I subratllo la idea que es tracta d'un tema estratègic, perquè no sempre s'ha percebut així. A vegades, les experiències d'ADR s'han vist com un complement a la feina principal dels operadors jurídics o fins i tot com una moda. Però ben lluny d'això, la gestió alternativa de conflictes és la normalitat a molts països del nostre entorn i una tendència creixent arreu d'Europa. El món va cap aquí. I el món va cap aquí per motius tant de model de societat com d'eficiència i d'eficàcia en el sistema de justícia. Viure en societat vol dir conflictuar. El conflicte és una característica intrínseca de qualsevol model de convivència i hem de ser capaços d'abordar aquesta realitat ineludible amb una mirada empàtica i dialogant que ens permeti dibuixar un horitzó de maduresa ciutadana i democràtica, de cultura de la pau, on gestionem molt millor com a país els conflictes que generen entre ciutadania, empreses i administracions públiques. Perquè no és necessari que tots els conflictes acabin als jutjats, en mans d'una tercera persona que decidirà per nosaltres. Com veurem avui, l'experiència i la qualificació dels registradors i registradores us fa actors imprescindibles per actuar com a conciliadors en assumptes immobiliaris i mercantils. La conciliació acaba sent més eficaç que la judicialització en casos com els conflictes en la successió d'empreses familiars que es poden acabar salvant gràcies a la mediació. Així doncs, la conciliació i la mediació són eficaces i a més doten el sistema de justícia de més eficiència, contribuint a la seva descongestió. En aquest marc tenim per davant molts reptes i oportunitats. Només en citaré una. L'establiment de les clàusules de submissió a mediació en els contractes pot ser una clau per l'expansió dels ADRs per als col·lectius implicats, especialment els empresaris. Subministrar-los models de clàusules per afegir als seus contractes pot ser una oportunitat per fer-los conèixer la mediació i, de retruc, la resta dels ADRs. Per avançar cap aquí, ens hi hem d'implicar totes i tots, les administracions públiques primer de tot. El Govern de la Generalitat estem fent una aposta decidida
en aquesta legislatura per impulsar aquestes experiències. Ens agradaria que abans de finalitzar aquest mandat tinguéssim a punt una estratègia nacional de gestió alternativa de conflictes i de mediació i que elevéssim aquest tema a prioritat de país. Els ADRs esdevindran el pilar fonamental del gir restauratiu que li volem donar al sistema de justícia i al model de convivència ciutadana de Catalunya en general. Hem d'aconseguir que la deliberació, l'empatia i el respecte a la diferència substitueixin la confrontació, el tot o res i l'excés de litigiositat. En això, com us deia, ens hi hem d'implicar totes i tots i ens hi necessitem totes i tots. Us emplaço, doncs, a treballar plegats en els agents públics i privats, els registradors, els notaris, els advocats, el conjunt d'operadors jurídics i els professionals de la mediació en aquest nou model de convivència que volem impulsar. Nosaltres ens ho creiem i per aquest motiu agraïm que existeixin fòrums com els d'avui. Que acabeu de passar un bon dia, que aquestes jornades siguin profitoses, que en vinguin moltes més, la primera, la segona, i en vindran moltes més, i gràcies per ser aquí. Consellera, decano, presidente de la Academia, confieso que en estos momentos estoy profundamente emocionada. Cualquier presentación siempre implica una gran responsabilidad, pero si la persona a la que presentas está unida a ti por vínculos familiares y en este caso los más profundos que existen, esta dificultad se multiplica por dos. Lo que se dice en una presentación siempre va a ser laudatorio y los que escuchan pueden pensar que no todo es cierto o que el presentador exagera de forma hiperbólica. Pero si el que hace la presentación es incluso familiar del presentado, los que la escuchan no es que puedan pensar que exagera, es que lo piensan con toda seguridad. Pero la veracidad es decir lo que se piensa y les aseguro a ustedes que todo lo que diré es efectivamente lo que pienso. Mi padre no está aquí por ser un buen jurista, que lo es, sino por ser una gran persona. Cuando le propuse participar en esta jornada, su respuesta, pese a la pereza que le daba hablar en público, fue inmediatamente positiva. Y esa es una de sus cualidades, la de no saber decir nunca que no. Junto a ello, siempre ha presidido su actuación, la verdad, la belleza, la equidad, la justicia, la sumisión a la ley y al derecho, pero sobre todo el obrar según su ciencia y conciencia. Pero como los sentimientos son difícilmente expresables, en este acto me voy a limitar a leerle un breve currículum vitae. Nace en Granada en 1947. Siempre ha sido granadino, de sentimiento y de corazón. Licenciado por la Facultad de Derecho de Granada en 1969. Registrador de la propiedad desde 1972. Durante una primera etapa de 16 años sirvió diversos registros de la propiedad en Asturias, Cataluña y Andalucía. En esta época también se dedica a la preparación de opositores de notaría y registro, siendo numerosos los alumnos que superan la oposición, yo una de ellos. Durante una segunda etapa, que fechamos en 1988, toma posesión del registro mercantil de Granada. Se decanta claramente por su especialización mercantil, donde encuentra su verdadera vocación y afición. Esta etapa se prolonga durante 27 años. No sé si por su amor al derecho mercantil o por su amor al esquí, una de las grandes pasiones que nos transmitió a sus hijos y que él hoy todavía practica. Le coge de lleno la gran reforma mercantil de 1989 y al propio tiempo que estudia para un adecuado desempeño de su función, se dedica a su divulgación, dando conferencias sobre las distintas reformas societarias, sobre la reforma del reglamento del registro mercantil y de forma muy intensa a la adaptación de las sociedades a la nueva legislación. Labor que desarrolla durante todo el año 1992 y que le exigió un tremendo esfuerzo para llevarla a cabo de forma exitosa. Durante esta etapa fue profesor del Centro de Estudios Fiscales, en la Escuela de Práctica Jurídica y de forma esporádica en cursos de especialización en la Universidad de Granada. En el plano corporativo ha sido director del Centro de Estudios Registrales de Andalucía Oriental y delegado provincial de Granada.
En el año 2008 fue designado académico numerario de la Real Academia de Legislación y Jurisprudencia de Granada, en la que ha ostentado el cargo de tesorero, siendo director de las jornadas mercantiles de la Academia con participación de catedráticos, abogados, notarios y registradores. Forma parte de la web de notarioyregistradores.com, donde se ocupa de toda la coordinación de la materia mercantil, tanto de la doctrina de la Dirección General de Seguridad Jurídica y Fe Pública, jurisprudencia del Tribunal Supremo y del Tribunal de Justicia de la Unión Europea. A finales del 2015 pide el traslado al Registro de Bienes Muebles Central, en Madrid, en la que se ocupó en íntima colaboración con la Dirección General y con el apoyo expreso y activo del Director General y con la ayuda del CORME a la modernización y digitalización de los modelos de los contratos inscribibles en el Registro de Bienes Muebles. Por este motivo desempeñó una comisión de servicio en la Dirección General y posteriormente recibió hasta su jubilación el cargo de colaborador. Últimamente, dado su destino y porque cree firmemente en el futuro y la importancia del registro de bienes muebles, a los temas relativos a las garantías mobiliarias y a la preparación de una ley que las regule debidamente en España, como forma de revitalización del crédito de las pymes, a lo que ocupa sus horas de estudio. Está en posesión de la Medalla de Honor del Colegio de Registradores, la Cruz Distinguida de Segunda y Primera Clase y la Cruz de Honor de San Raimundo de Peñafort. Cuando se la impusieron, uno de mis recuerdos más íntimos fue ver a su nieta María, mi hija, aplaudir de forma entusiasta a su abuelo. Y ya termino con un texto del libro de los Proverbios que mi padre siempre ha tenido por lema. Un corazón alegre es una buena medicina. Siempre, como dice Julián María, ha sabido ver el lado soleado de la vida. Y aplicando un símil culinario, que hoy está muy de moda, confío en que su conferencia sea de alta cocina y no de menú del día. Gracias por acompañarnos en este día. Buenos días a todos. Honorable consejera, decano del Colegio de Registradores, presidente de la Academia de Legislación y Jurisprudencia, compañeros de mesa que participamos en estas jornadas, demás asistentes. Tras estas apasionadas y apasionantes palabras de mi hija María, que yo agradezco profundamente, pero que lo haré en privado para no dedicar más tiempo del necesario, también quiero agradecer la invitación para participar en esta jornada, pese a mi pertenencia a lo que eufemísticamente se llama clases pasivas del Estado. Hay una fina línea entre estar en activo y estar jubilado. Pero una vez que se traspasa, aunque solo hayan transcurrido 24 horas, tu interlocutor tiende a mirarte como si fueras un disminuido físico, lo primero, pero lo que es mucho peor, un disminuido intelectual. Todo llegará, pero no hay que tener prisa. Además, la alternativa contraria es mucho peor. También quiero recordar muy brevemente mi paso por Cataluña como registrador en activo durante los años 75 a 78, años de una efervescencia política tremenda, donde yo creo que calé el profundo sentir del pueblo de Cataluña. Y puedo decir, después de 45 años como registrador, que el personal que tuve en los registros que serví aquí en Cataluña, que fueron Gandesa, Lérida y Barcelona, que ha sido el mejor personal de mi vida. Nunca he tenido personal tan bueno como él y lo recuerdo a todos con nombres y apellidos. Pues bueno, tras estos prolegómenos que quizás ya me he cedido un poco, quiero, aplicando la primera regla del discurso lógico, definir cuál va a ser el objetivo de mi intervención. Quiero, en primer lugar, defender y demostrar que a veces la hiperregulación es perjudicial para las instituciones jurídicas y que las instituciones jurídicas pueden funcionar perfectamente sin una precisa y completa regulación, simplemente al amparo de sus operadores y al amparo de la sociedad, que tiene la fuerza suficiente para hacer que funcione. En segundo lugar, también quiero poner de manifiesto cómo un error regulatorio en una norma jurídica puede llevar a algo que en principio estaba muy bien pensado y que era una gran idea a un fracaso total y absoluto. Y finalmente pondré en conexión tanto el registro de bienes muebles como las condiciones generales de la contratación con lo que es el objeto de estas jornadas, es decir, con los sistemas alternativos de resolución de conflictos.
Voy a empezar por la que yo llamo atormentada y curiosa historia del registro de bienes muebles. Vivimos unos tiempos oscuros, y no les voy a hablar de política, que no es el objetivo de esta charla, sino que les voy a hablar de la curiosa historia del registro de bienes muebles. Las garantías mobiliarias siempre han sido despreciables. Los bienes muebles, ya decían los romanos, que eran cosas viles, cosas despreciables. Por lo tanto, en el derecho romano, la única forma de garantía mobiliaria que se conoció fue la prenda con desplazamiento posesorio, es decir, que la prenda quedaba, el bien que se daba en garantía quedaba en poder del deudor, con lo cual se dificultaba enormemente al deudor, quedaba en poder del acreedor, perdón, se dificultaba enormemente al deudor el pago de su crédito. Esta situación llega hasta finales del siglo XIX. En ese momento, el legislador observa que hay un bien mueble de una gran importancia económica, como es el buque mercante, y que no tenía sentido que no se pudiera utilizar el buque mercante como forma de garantizar los créditos que se daban para su construcción o bien para el comercio marítimo. Y así surge una ficción jurídica. Nuestros legisladores son muy aficionados a las ficciones jurídicas. Y se considera, para evitar el inconveniente que suponía aplicar la figura de la hipoteca a un bien mueble, que el buque, a los efectos de la hipoteca, se consideraría un bien inmueble. Surge así la primera ley de hipoteca naval, ley de 1893, que curiosamente, pese a la avalancha legislativa que nos desborda, tiene una vigencia de 121 años hasta el año 1214, con muy pocas modificaciones además. Ya esta línea se siguió en este sentido y así fueron apareciendo prendas sin desplazamiento de posesión. También ocurre con los aeronaves, que también se posibilitó que se pudieran dar en garantía, surgiendo los primeros registros de bienes muebles, que fueron los registros de buques y los registros de aeronaves que se llevaban en los registros mercantiles. Después surgen unas formas especiales de prenda, ya digo, sin desplazamiento posesorio, como fueron la agrícola, la rural, la ganadera, la hotelera y la de establecimientos mercantiles, siguiendo el ejemplo que ya se daba en diversos países europeos. Incluso ello llevó a una curiosa reforma del Código Civil, que fue muy criticada en su tiempo por los juristas, creando una serie de artículos bis en donde se trataba la prenda sin desplazamiento de posesión, que después, por supuesto, se derogaron. Y en 1954 surge la primera ley que se puede decir que trata de forma global la garantía mobiliaria. Fue la ley de hipoteca mobiliaria y prenda sin desplazamiento de posesión. Para ello se va a crear un registro, se va a crear un registro para poder garantizar estos derechos que no llevaban posesión. Pero este registro va a ser un registro especial, no es todavía un registro de bienes muebles, porque es un registro exclusivamente de gravámenes. Es decir, que los bienes muebles acceden a él cuando se dan en garantía y, por supuesto, una vez que se agota la garantía, desaparecen totalmente del registro. Siguiendo adelante, en el año 1960 se produce el primer, quizá, mejoramiento económico de España con la llamada Ley de Estabilización, que evitó la quiebra, el default del Estado, la quiebra del Estado, a base de una serie de reformas económicas llevada a cabo por lo que el profesor Manuel Ramírez llama, con mucho acierto, el franquismo tecnopragmático. Una de estas leyes, que fue una ley muy importante y que yo creo que tuvo una gran influencia en el desarrollo económico del país y en el consumo, fue la ley de 1965, la ley de venta a plazos de bienes muebles. Tendía esta ley, en definitiva, a posibilitar el acceso a grandes capas de población de bienes muebles consumibles a los cuales no podrían acceder normalmente, pero sí tenían la suficiente capacidad de ahorro para poder adquirirlos a plazo. Para garantizar estas ventas a plazos de bienes muebles, también se crea otro registro, otro pequeño registro, que es el registro de venta a plazo de bienes muebles. En este registro se van a inscribir las reservas de dominio y las prohibiciones de enajenar, que son las garantías que acompañan precisamente a esa venta a plazos y a la finalización de los créditos que se daban para su adquisición. Este registro coloquialmente se llamó así, registro de reservas de dominio, y fue un registro realmente prácticamente artesanal. Era un registro a base de archivo, de modelos, de contratos, en fin, no vamos a entrar en él porque ya ha pasado.
En el año 86, y esto ya sí lo recordarán todos ustedes, que son mucho más jóvenes que yo, se produce también otro acontecimiento fundamental para España, que es el ingreso en la entonces existente Comunidad Económica Europea. Ello trajo una consecuencia muy importante, que fue la gran reforma mercantil del año 1989, que afecta profundamente al Código de Comercio, a la Ley de Sociedades Anónimas y a la Ley de Sociedades Limitadas. Y en esa reforma, el legislador ya era consciente de la importancia que podían ir adquiriendo los bienes muebles como medio de garantía. Y en su disposición final segunda previó ya la creación de un registro de bienes muebles con una serie de secciones que, bueno, realmente no se han llevado a cabo. Pero era un registro también, ya no solo de, por la disposición final segunda, sin embargo, tenemos que esperar casi 10 años, hay que esperar casi 10 años para que ese registro tenga vida. Es decir, que en la disposición final segunda de la Ley de Reforma Mercantil se preveía que el legislador crearía un registro de bienes muebles, pero hay que esperar 10 años a que ese registro tenga efectiva vida. Y tiene vida de una forma muy curiosa, en un reglamento de condiciones generales de la contratación, que no tiene nada que ver con los bienes muebles ni con el registro de bienes muebles. Bueno, pues en este reglamento del año 1919, de diciembre de 1999, en una disposición adicional del reglamento, se crea por fin el registro de bienes muebles y dice expresamente, recordemos que se trata de un reglamento, no de una ley, que ya no es un registro solo de gravámenes, sino que es un registro también de titularidades. Y a esas titularidades se le dan las características que tienen todos los registros de la propiedad. No termina aquí la historia de las garantías mobiliarias. En el año 2007 se reforma la Ley de Hipoteca Mobiliaria y Prenda sin Desplazamiento de Posesión. En el año 2007 también se publica la Ley del Cine, que crea una nueva sección en el registro de bienes muebles sobre grabaciones y obras audiovisuales, que como no ha tenido desarrollo reglamentario, no tiene ninguna virtualidad. Tengo también que citar que Cataluña, como comunidad de gran desarrollo empresarial y mercantil, trató desde muy pronto la garantía mobiliaria y surge la primera ley catalana de 1991, la Ley de Garantías Posesorias, después sustituida en el año 2002 por la Ley de Derechos Reales de Garantía y finalmente forma parte en el año 2006 del libro quinto del Código Civil catalán. Por último, tengo que citar una ley que ya he citado al principio, la Ley de 2014 de Navegación Marítima. Bueno, esta es la ley que realmente le da un espaldarazo legal al registro de bienes muebles. Aquí, con motivo de la hipoteca del buque, que obviamente para garantizar el crédito debe inscribirse en un registro, en el registro de bienes muebles, ya se dedica a una sección de la ley, un capítulo de la ley, precisamente al registro de bienes muebles, y en él se establece que se regulará por lo dispuesto en la Ley de Navegación Marítima, pero también por la ley hipotecaria y el reglamento hipotecario en aquello que no esté debidamente regulado. ¿Qué conclusiones vamos a extraer de todo esto? Pues lo primero, es un milagro que exista el registro de bienes muebles. Yo siempre lo he considerado milagroso. No tiene una ley reguladora, no tiene un reglamento que nos diga por dónde tenemos que ir, por dónde tenemos que marchar, qué es lo que se inscribe, qué es lo que no se inscribe, cómo se inscribe. Sin embargo, ahí está, existe el registro de bienes muebles y además no solamente la Ley de Navegación Marítima, sino que muchas más leyes ya lo dan por existente y lo dan que existe sin ningún problema. El registro funciona satisfactoriamente. Yo, en mi época como registrador mercantil, que también era registrador de bienes muebles, y también en mi época como registrador central de bienes muebles, no tengo noticia de que se hayan planteado problemas ni ante los tribunales ni ante los usuarios sobre esta existencia un poco anómala del registro de bienes muebles. Y lo último, que también es un auténtico milagro, es que este registro funciona electrónicamente. Es decir, que ahora estamos un poco preocupados, notarios y registradores, con la ley la ley 11 del 2023 sobre la digitalización de notarías y registros. Bueno, el registro de bienes muebles ya funciona de forma totalmente digital. Es más, en una última resolución que he visto de la Dirección General de Seguridad Jurídica y Fe Pública, el registrador no alude a los libros ni a los folios del registro, alude a su base de datos. Se plantea un problema con unas inscripciones de un vehículo, la cancelación de la financiación de un vehículo, y el registrador dice en el recurso, y nadie
le rebate nada, que según consta en la base de datos de su registro, el bien consta inscrito y consta cancelado, etcétera, etcétera. Eso también es realmente milagroso que pueda funcionar electrónicamente sin que tampoco exista una ley, por lo cual pienso que no debemos estar preocupados ante la digitalización de notarías y registros. Bien, ahora ya vamos a entrar en la segunda parte. Yo me pregunto, bueno, ¿qué tienen que ver las condiciones generales de la contratación con el registro de bienes muebles? ¿O qué tiene que ver la mediación y la conciliación o el arbitraje con el registro de bienes muebles? Bueno, pues no tienen nada que ver. O sea, que son instituciones totalmente distintas y extrañas. Lo que ocurre es que cuando se publica en España la Ley de Condiciones Generales de la Contratación, para dar seguridad a esas condiciones generales y para darles publicidad, se crea un registro. Y como muchas veces ocurre al legislador español, en vez de regular, que no me parece tampoco mala idea, en vez de regular de forma independiente este registro, asignándolo a determinados funcionarios o a determinadas instituciones, pues ¿qué hace? Utiliza una institución que ya existía, que es el registro de bienes muebles. Y efectivamente, la Ley de Condiciones Generales de la Contratación crea el Registro de Condiciones Generales de la Contratación, que después, por el reglamento que ya he citado de 1999, pasa a ser una de las secciones del Registro de Bienes Muebles. Bueno, ¿qué son las condiciones generales de la contratación? Bueno, son, todos lo sabemos y tenemos experiencia en condiciones generales de la contratación. Quien no ha firmado contratos con una letra muy pequeña que nadie se toma el más mínimo interés en leer, porque da por supuesto que van a decir lo que hay que decir y que si uno quiere contratar la luz o quiere contratar el agua o quiere hacer cualquier otro contrato, cualquier otro negocio que implique condiciones generales de la contratación, o la firma o no hay otra posibilidad. Es decir, pues son aquellas cláusulas contractuales que son predispuestas por el predisponente, es decir, por la empresa, por el empresario. Son impuestas al consumidor o profesional, es igual. La Ley de Condiciones Generales de la Contratación se aplica a todos. Están pensadas para una contratación en masa, es decir, que son típicas en lo que se llaman los contratos de adhesión. Estas condiciones generales de la contratación, por ser condiciones generales, ¿son necesariamente abusivas? No, en absoluto. Sí, normalmente las condiciones generales de la contratación, pues la verdad es que muchas sobrarían, porque o son repeticiones de preceptos legales, o son explicaciones del TAE, o son hablar del carácter de los fiadores, o son cláusulas accesorias sobre petición de inscripción telemática de determinados contratos en el registro de bienes muebles. En definitiva, que la inmensa mayoría de las condiciones generales de la contratación son cláusulas que no tienen una gran incidencia dentro del contrato, y por eso yo creo que, sabiéndolo, todos la firmamos sin leerla. Nadie se para a firmar un contrato. Además, los departamentos jurídicos de las grandes empresas tienen la tendencia de que, para justificar su actuación, cada vez ponen más y más y más y más, y cada vez son más folios y más folios y más folios. Pasa y pasó con los créditos hipotecarios. La cláusula abusiva es algo totalmente distinto. Puede ser condición general de la contratación, perfectamente. Y entonces ya tiene uno de los requisitos para ser cláusula abusiva. No ha sido negociada libremente por las partes. Una condición general de la contratación nunca se negocia entre las partes. Y si es condición general de la contratación, ya tiene ese requisito de no ser negociada por las partes. Pero al propio tiempo es una cláusula contractual que crea un desequilibrio contractual entre las partes, normalmente o casi siempre en perjuicio del consumidor. Aquí ya vemos que hay una duplicidad de legislación aplicable. Por una parte, tenemos la Ley de Condiciones Generales de la Contratación, que es de 1998, que, bueno, curiosamente solamente ha tenido 6 modificaciones, la última de 2019, hasta la fecha, es un éxito, porque la otra ley aplicable a todo lo que estamos hablando es la Ley de 1984, General de Defensa de Consumidores y Usuarios. Esta sí, esta ha tenido múltiples modificaciones. Tiene un texto refundido ya en 2007 porque se vio que era inmanejable una ley con tantísima modificación, pero es que curiosamente ese texto refundido tiene 17 modificaciones. Yo siempre me acuerdo de la definición de ley de
de un granadino, de Francisco Suárez, que en el siglo XVI dijo que la ley es el precepto común, justo y estable, estable, suficientemente promulgado. Lo de la estabilidad es algo que probablemente no han estudiado nuestros legisladores. Es muy raro, muy extraño, que una ley tenga una estabilidad suficiente para poder dirigirla y aplicarla debidamente. El ámbito subjetivo de ambas leyes es totalmente distinto. Es decir, que la Ley General de Defensa de los Consumidores se aplica precisamente, exclusivamente, cuando una de las partes es consumidor o usuario, con el concepto en el que no vamos a entrar, mientras que la Ley de Condiciones Generales de la Contratación se aplica a todo, sean consumidores o no sean consumidores. El peligro que presentan las condiciones generales de la contratación es precisamente el que, como existe una imposición por parte de una de las contratantes, que normalmente es el más fuerte, hay que establecer una serie de controles para defensa, bien sean de los consumidores o bien sean de los profesionales. Hay dos tipos de controles para vigilar, pudiéramos decir, estas condiciones generales de la contratación. Uno es el control de incorporación y otro es el control de transparencia. El control de incorporación es legal. El control de transparencia, sin embargo, es una construcción jurisprudencial. Es un concepto más subjetivo que objetivo. En cuanto al control de transparencia, existen dos tipos de controles. Es un control abstracto de incorporación, es decir, las condiciones generales deben ser transparentes, deben ser claras, no deben ser oscuras, etcétera, etcétera, deben ser perfectamente legibles. Eso sería el control abstracto de incorporación. Y después hay un control concreto de incorporación que es el que determina si una condición general viola la propia Ley de Condiciones Generales de la Contratación o bien cualquier otro precepto imperativo o imperativo. Las consecuencias de la falta de transparencia o de la falta de ese control de incorporación, pues es la no incorporación de la cláusula al contrato. Aparte de ello, el empresario siempre tiene la obligación de facilitar un contrato, es decir, de dar publicidad a esas condiciones generales, establece, como no puede ser de otra forma, en base al control de legalidad, la nulidad de las que contradigan a la ley y en el caso de contradicción de cláusulas y en función siempre del adherente, se establece que si dos cláusulas generales de la contratación son contradictorias entre sí, siempre se va a aplicar la que sea más favorable al adherente o, en su caso, al consumidor. Vamos a reflejar ahora la doctrina del Tribunal Supremo hecha a base de muchísimas sentencias en el mismo sentido. Pues lo que venimos diciendo, que en cuanto al control de incorporación se aplica a consumidores y no consumidores, ello es lógico porque todos podemos firmar, seamos o no seamos consumidores, y también las empresas, contratos con condiciones generales de la contratación y todos merecen ser protegido y se celebren, como decimos ahí, con quien se celebren, deben ser claras en su cláusula, y el llamado control de transparencia, que es muy importante y que tuvo un gran juego en la crisis inmobiliaria que se inicia en el 2008 y que casi todavía no lo hemos terminado porque se van concatenando diversas crisis que hacen que no salgamos totalmente de ellas. Ese control de transparencia, ¿cómo puede ser entendido? Pues eso, el ocultamiento de una cláusula de contenido económico y con trascendencia para el deudor en medio de otras muchas cláusulas que carecen de dicha característica y que solo será aplicable a los contratos de consumidores. Ahí les apunto la sentencia del Tribunal Supremo, una última que ha habido sobre un caso de que se declara una cláusula multidivisa en una hipoteca, que yo nunca las he entendido, por cierto, se declara nula por falta de transparencia. Bueno, pues aquí el Tribunal Supremo ya incluso apunta, aunque estos son casos particulares, porque el control de transparencia se va a aplicar no sobre la generalidad de los contratos, sino se va a aplicar sobre contratos ya otorgados, contratos concretos y determinados, que pudieran ser inscribibles previa calificación del registrador en el registro de bienes muebles. Los sistemas de protección son los de la publicidad a través del registro de bienes muebles. Procesalmente también hay sistemas de
protección para consumidores y no consumidores, que son fundamentalmente a través de dos acciones, la acción individual y la acción colectiva. La acción individual es la que puede interponer cualquier persona que firme un contrato con condiciones generales para conseguir que se declare nula o no incorporada al contrato las cláusulas que considera que contradigan una norma imperativa o que bien no han tenido la suficiente claridad, precisión, transparencia, etcétera, etcétera. Sin embargo, la ley aquí también permitió y posibilitó lo que se llamaban acciones colectivas. ¿Quiénes pueden interponer estas acciones colectivas? Bueno, pues normalmente asociaciones profesionales, asociaciones de consumidores, el Instituto Nacional del Consumo, en fin, todos los que tienen como finalidad, todas aquellas instituciones que tienen como finalidad, colegios profesionales que tienen como finalidad el proteger a los consumidores. La finalidad de la acción colectiva es eliminar las condiciones generales nulas, no utilizarlas, incluso quitarlas y eliminarlas de los contratos, de los modelos de contratos que ya tengo. Las sentencias tienen su publicidad en el periódico y en el BORME y también se inscriben en el registro de bienes muebles, en la sección de condiciones generales, pero antes de 2019, si se solicitaba por cualquiera de las partes, lo que normalmente no ocurría, y ahora veremos las estadísticas al respecto, y después de 2019 ya se estableció la publicidad de oficio. Pues bien, vamos ya a hablar del registro de condiciones generales, que hoy, como ya sabemos, es una sección del bienes muebles, del registro de bienes muebles. Ese registro o sección del registro de bienes muebles es un instrumento de transparencia y publicidad. ¿Qué se va a inscribir en ese registro? Pues bien, las cláusulas contractuales que tengan el carácter de condiciones generales de contratación, las anotaciones de interposición de demanda, tanto individuales como colectivas, que pretendan la nulidad o no incorporación de determinadas cláusulas a los contratos y también las sentencias firmes estimatorias de la nulidad o no incorporación en virtud de acciones individuales o colectivas relativas a condiciones generales. En cuanto al depósito de formulario, en principio se estableció con carácter voluntario. La verdad que el legislador no conocía la idiosincrasia española. ¿Qué ocurre al establecer con carácter voluntario la inscripción de las condiciones generales de la contratación? Simplemente que no se inscriben. Aquí tenemos las estadísticas. Bueno, yo he empezado por el año 2016, pero supongo que si nos remontamos, las cifras serán todavía peores. En el año 2016 se inscriben 88 contratos con condiciones generales, en el 17, 87, y en el 18 incluso disminuye la cifra. O sea que las empresas se resisten a poner de manifiesto las condiciones generales que utilizan. En cuanto a la sentencia, pasa otro tanto de lo mismo, como requiere la petición de las partes para que se puedan inscribir en el registro de condiciones generales, los jueces también son reacios a mandar los mandamientos de publicación para que se publiquen esas sentencias firmes en el registro en la sección de condiciones generales. ¿Y qué ocurre? Pues las cifras son mucho peores que las de condiciones generales. En el año 2016 se inscriben 8 sentencias, ya se pueden ustedes imaginar que fueron muchísimas más, y además ahora lo veremos por las estadísticas actuales, en el 17, 8, bueno, y en el 18 se anima un poco la cosa y se llegan a inscribir 37. La no inscripción de las sentencias tiene un problema grandísimo, que es que elimina el efecto ultra partes de esas sentencias para todos los demás consumidores o no consumidores que utilicen contratos con condiciones generales, que firmen contratos con condiciones generales de la contratación. ¿Qué significa este efecto ultra parte? Bueno, que el efecto de la sentencia no se queda en las partes que instan esa sentencia, sobre todo si son acciones colectivas, sino que tiene efecto sobre todo aquellos contratos que se hayan otorgado y que hayan firmado las partes con condiciones generales similares o iguales a aquellas que se declaran nulas o no incorporadas al contrato. Además, también tiene una importancia grandísima por el artículo 84 de la Ley General de Consumidores y Usuarios, porque este artículo te dice que ni los notarios autorizarán, ni los registradores inscribirán contratos que contengan condiciones generales que hayan sido declaradas nulas en virtud de sentencia firme inscrita en el registro de condiciones generales de la contratación. Y ahora ya les vamos a entrar en lo que yo llamo nueva vida del registro, sección de las condiciones generales de la contratación. ¿Cómo surge esta nueva vida? Pues en la Ley 5/2019 de 15 de marzo de Ley de Contratos de Crédito Inmobiliario. Ya sabemos que fue la quiebra de Lehman Brothers en el año 2008, crea la gran crisis inmobiliaria, la gran crisis hipotecaria, etcétera, etcétera. Pues bien, esta ley de 2019 va a establecer
con relación a las condiciones generales de los contratos de crédito, que no vamos a entrar en ello, que regulaba establecer ya la inscripción obligatoria de esos formularios. Y también va a establecer la inscripción de oficio de las sentencias. Vamos a ver ahora las estadísticas tras la vigencia de la ley para que veamos el error regulatorio que se comete en el año 1988 con la primera ley y que ahora se subsana y que ahora es cuando provoca que las condiciones generales tengan una auténtica publicidad y que de verdad sirvan al consumidor o al profesional que entre en contacto con ella. En el año 2019, el primer año de aplicación de la ley surge en marzo, o sea, ni siquiera surge en enero, se escribieron 1.593 condiciones generales, no condiciones, formularios de condiciones generales de la contratación por parte de las empresas, el incremento del 2.700%, es decir, algo totalmente espectacular. En el 2020, 990, ya va decreciendo un poco el número, es lógico, porque las entidades, sobre todo financieras, que era la que se les aplicaba la obligatoriedad de inscripción de condiciones generales, van inscribiendo sus modelos en el 20, 990, en el 21, 552, en el 22, 466 y en el 23, 230 hasta abril, que es donde tengo la fecha, pero bueno, si hacemos una proyección, pues este año van a ser casi 900, es decir, que se ve una revitalización de nuevo del registro. En esta ley se establece la nulidad entre cláusulas no transparentes, la posibilidad, etcétera, etcétera. La estadística de la sentencia casi es más espectacular que la de los formularios, es decir, que a partir de 2019, en que ya el juez de oficio tiene que remitir la sentencia firme a la sección de condiciones generales de la contratación para que la misma sea objeto de publicación. En el 19 se inscriben 351 sentencias. La justicia va más lenta en el año 2019, en el año 2020, el año de la pandemia, que fue un año bastante difícil y bastante complicado y complejo, pues ya pasamos a 1.216 sentencias. Trabajo tienen registradores y notarios para consultarlas todas y para no meter en sus contratos cláusulas declaradas nulas por sentencias firmes inscritas en el registro o en la sección del registro de condiciones generales de la contratación. En el año 21, 1.048, en el año 22, 665 y en el año 23, 127 también hasta abril, que es hasta donde he llegado con fecha. Bueno, esta ley creó muchas dudas porque la verdad suponía una novedad grandísima, aunque yo creo que se tenía que haber hecho muchísimo antes. Se estableció, surgió pronto el 13 de junio, la ley es de marzo, surgió el 13 de junio una primera instrucción de la Dirección General de Seguridad Jurídica y Fe Pública, vino a decir que el notario y el registrador tienen que procurar y controlar que se ha practicado el depósito, es un mero control, tienen que cumplir con la ley, por lo tanto, si la ley obliga a que se inscriba el depósito, deberán procurar que ese depósito de condiciones generales. Sin embargo, ya surgen dudas. No sé por qué el legislador es tan complejo y por qué hace que los juristas o los operadores jurídicos tengan que seguir estudiando y que tengan que seguir discutiendo. Pues en unos sitios, bueno, en la ley de condiciones generales dice que lo que se deposita es el formulario y en otro sitio dice que lo que se deposita es el clausulado. Ello es muy importante porque si se deposita el formulario, el consumidor, el profesional va a saber qué es las condiciones generales que se le van a aplicar a él, porque además el registro tiene una importancia muy grande. Normalmente, cuando firmamos un contrato con condiciones generales, ya lo he dicho, nadie se para a leer esas condiciones generales. Tenemos normalmente prisa, urgencia, estamos cansados, queremos irnos, incluso pasa en las notarías. Mientras que si está publicado esos cláusulas, podemos consultarlas con toda tranquilidad. Podemos comparar condiciones generales de unas empresas u otras para saber a cuál acudimos para el contrato de qué se trate. Si había discrepancias, incluso ya la Dirección General pensaba que pudiera haber discrepancias entre lo que se dice en la escritura de préstamo hipotecario y lo que se dice en el registro de la condición general, pues no pasa nada, se consideran condiciones particulares y por lo tanto se inscribe la escritura y se despacha la hipoteca. Y si no están inscritas, pues tampoco pasa nada. O sea, que si no se ha podido verificar el depósito, pues simplemente se notifica al Ministerio de Justicia a efecto de la imposición de las sanciones que procedan. Incluso surge una duda. La Ley de Condiciones Generales dice que se tienen que depositar antes de la comercialización. Sin embargo, la Dirección General, de una forma excesivamente flexible a mi juicio, dijo, bueno, que bastaba con que fueran antes del otorgamiento
de la escritura. Y por último surge el problema que a mí me parece gravísimo y que la Dirección General no ha estado acertada y no me puedo callar ante las decisiones que toma sobre los datos de inscripción de esas condiciones generales en el registro de condiciones generales. Es decir, se plantea el problema si el notario tiene o no que reflejar los datos de inscripción, el dato de identificación de la condición general de que se trate cuando otorga una escritura de préstamo hipotecario. Y aquí la Dirección General, pues con esa flexibilidad también para no paralizar el tráfico inmobiliario, no paralizar el tráfico de hipotecas o la constitución de hipotecas, pues optó porque no era necesario, que bastaba con que el notario realmente comprobara, no bastan las manifestaciones de las partes, eso sí es importante, comprobara que el depósito se había verificado para que el registrador, haciendo constar, que el notario hacía constar que el depósito se había verificado, se pudiera, aunque no figurara. A mí me parece elemental que cuando se hace un contrato con condiciones generales, pues se reseñe en la escritura el identificador del depósito, porque es a donde puede acudir el consumidor para ver si se ha respetado o no se ha respetado esas condiciones generales que la misma empresa ha aplicado. Bien, yo aquí se me ocurren una serie de consejos prácticos y ya voy terminando. A mí me gustan mucho los modelos de contratos del registro de bienes muebles, los contratos de financiación a comprador o los contratos de arrendamiento financiero. La estructura de estos contratos es una serie de condiciones particulares, que son las negociadas específicamente por las partes, la cuantía, el plazo, el interés, etcétera, etcétera, son condiciones, una serie de condiciones generales, que son las que habría que publicar en el registro y que son iguales para todos los contratos, y finalmente una serie de cláusulas especiales para dejar en libertad también a los contratantes para poder incluir en sus contratos las cláusulas que estimen convenientes. Pero bueno, nada de esto se ha hecho. Incluso se estableció una especie de necesidad de cotejo que, bueno, yo, según mis noticias, no hay cotejo de ninguna clase. Bueno, y ya vamos a terminar hablando de las cláusulas de mediación, si deben ser condiciones generales o particulares. Es decir, si una cláusula de mediación, una cláusula de conciliación, se podría incluir dentro de un listado de condiciones generales o de clausulados generales, o bien debe ser una cláusula negociada individualmente. Yo aquí, sin perjuicio de lo que digan mis compañeros después en las dos interesantes mesas redondas que van a seguir, diría que la cláusula de arbitraje, que supone dejar en un tercero la resolución de un conflicto, requiere una negociación particular. Es decir, que no puede ser, a mi juicio, desde mi punto de vista, nunca una condición general de la contratación. En cambio, una cláusula de mediación, una cláusula de conciliación, en cuanto son medios autocompositivos que dependen de la voluntad de las partes, no veo en principio especial inconveniente en que pudieran incluirse como condiciones generales de la contratación, es decir, que formaran parte de los modelos de los contratos que las empresas tienen para operar en el mercado. Sin embargo, yo he indagado un poquito sobre los modelos de contratos que últimamente se han aprobado por la Dirección General para la inscripción en el registro de bienes muebles y no he encontrado cláusulas de medición. Por lo visto, esto es labor nuestra y es labor de ustedes y labor de la Generalitat. Hay que meter en la idea de los empresarios, hay que meter en la idea de los operadores jurídicos la importancia de la mediación y de la conciliación para que empiecen a incluirla en sus contratos, bien como cláusulas especiales, si estimamos que deben ser objeto de negociación individual entre las partes, o bien como condiciones generales, si estimamos que no tienen por qué ser objeto de negociación entre las partes. Yo veo clarísimo la necesidad de que sea incluido. Y voy a terminar con una conciliación previa o preventiva, por eso he puesto a la señorita con la mascarilla de no muy grato recuerdo, para todos. Hay un artículo en la Ley de Condiciones Generales de la Contratación que a mí me parece muy interesante, que establece una especie de conciliación previa o preventiva ante el registrador de bienes muebles. Este artículo 13 viene a disponer que las asociaciones de consumidores, antes de interponer una acción colectiva, podrán pedir un dictamen al registrador de bienes muebles sobre la corrección o no corrección de esa cláusula o de esa condición general de la contratación. Y el registrador, en el plazo de 15 días, está obligado a emitir ese dictamen. Dictamen, por supuesto, que no será vinculante para las empresas, pero que sí le puede servir como vía
de por dónde van las cosas. Yo lo que propongo es que se le haga una interpretación amplia a este precepto y que no solamente sean las asociaciones de consumidores las que insten esta conciliación preventiva ante el registrador, sino que sea con carácter general, es decir, que cualquier empresa pueda ir al registro de bienes muebles y pedir un dictamen al registrador acerca de determinadas cláusulas, ya digo que hay muchas cláusulas que no merece la pena ni leerlas, sobre determinadas cláusulas que pudieran plantear alguna duda. Creo que es el camino, es además el camino seguido, es el camino seguido para la aprobación de los contratos que se inscriben en el registro de bienes muebles. Uno de los requisitos para la inscripción en el registro de bienes muebles en materia de automóviles o de maquinaria, etcétera, etcétera, es que vengan los contratos en sus modelos previamente aprobados por la Dirección General de Seguridad Jurídica y Fe Pública. Bien, requisito previo para esta aprobación es un informe del Registrador Central de Bienes Muebles sobre los posibles defectos que pueda tener este contrato. Tampoco es vinculante ese informe para la Dirección General, pero yo en mis años como Registrador Central de Bienes Muebles no conozco ningún caso en que la Dirección General haya hecho caso omiso del informe que se le ha emitido del registro central. Y por último, lo que yo realmente no entiendo de la Ley de Condiciones Generales de la Contratación y del Registro de Condiciones Generales de Contratación es que se puedan inscribir, que se pueda dar publicidad esas cláusulas sin un previo control de legalidad por parte del registrador. Pues muchísimas gracias por su atención. Hola, bon dia a tots i a totes. Entrem ja en la segona part d'aquestes jornades i comencem amb la primera taula rodona del dia. Ens acompanyen quatre professionals, experts cadascun d'ells en diferents matèries, el món de l'advocacia, notarial, registral i acadèmic, que ens acostaran a la conciliació i a la mediació com a mètodes per a la resolució de les controvèrsies derivades de les clàusules que intervenen en els diversos àmbits del tràfic. En definitiva, quatre operadors jurídics amb qualificació i experiència suficient per mostrar-nos les línies essencials de la mediació en l'àmbit de la contractació. Sense més preàmbuls, passo a presentar-los. Els comento que la duració de les seves ponències ha de ser d'aproximadament 12 minuts i que una vegada que hem acabat les ponències s'obrirà un torn de preguntes. Comencem amb el senyor Joaquín Tornos Mas. Joaquín és llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona l'any 1974 i només un any després, en la mateixa universitat, es llicencia en Ciències Econòmiques. És doctor en Dret per la Universitat de Bolònia, catedràtic de Dret Administratiu de la Universitat de Barcelona i, a més, ha estat director del Departament de Dret Administratiu de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona i decà de la mateixa facultat entre 1987 i 1992. Entre molts altres càrrecs no acadèmics, ha sigut expresident del Consell Consultiu de la Generalitat de Catalunya, membre electe de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya, exvicepresident de l'Associació Italo-Espanyola de Professors de Dret Administratiu, president de la Comissió Jurídica de Foment del Treball Nacional, vocal de la Comissió General de Codificació en la secció de Dret Públic i membre electe de l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació de Catalunya. Autor de nombroses publicacions en matèria de dret administratiu, amb especial atenció a l'organització territorial, justícia i dret administratiu econòmic. Entre altres publicacions podem destacar, per exemple, la remunicipalització de los servicios públicos locales. En altres mèrits, ha estat professor invitat a diverses universitats, Florència, Catània, Lyon, Montpellier, així com també a Londres. Des del punt de vista professional, inicia l'exercici de l'advocacia l'any 1999 com a col·laborador de la firma Langwell. Posteriorment, crea com a soci la firma de Gispert, Tornos i Creixell, on ha estat treballant fins l'any 2011, moment en el que crea la seva pròpia firma Tornos Advocats. Avui la seva charla es titula, direm castellà, La mediació en la contratació pública. Pel que fa al contenido, és la mediació en el dret administratiu, la mediació en la contratació pública, qual és su ámbito, la mediació en la fase d'execució del contrato, moments procedimentals i processals en els que acudir a ella, la mediació en la fase administrativa i també la intrajudicial. En definitiva, el necessari canvi de cultura en l'administració. Joaquín,
cuando quieras o cuando vulguis. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies per la presentació, moltes gràcies també al Col·legi de Registradors, a la Generalitat de Catalunya i a l'Acadèmia de Jurisprudència que m'ha designat com a persona per intervenir en aquesta sessió. Jo intervinc una mica des de fora perquè realment la meva intervenció, la mediació en la contratació pública pues, està bastant fora no, del que és l'àmbit registral i el que seria l'àmbit de, més del dret privat. No? Malgrat això jo crec que té també el seu interès, no, sobretot per defensar la institució de la mediació, que jo crec que és una mica l'objecte general d'aquestes jornades. No? I pel que fa referència a la mediació en l'àmbit de l'administració pública amb caràcter general, és a dir, com una tècnica per resoldre conflictes que es puguin donar en les relacions entre l'administració i els ciutadans, el cert és que es parteix d'una certa resistència a utilitzar aquesta tècnica alternativa de resolució de conflictes. No? El plantejament clàssic és que l'administració es regeix pel principi d'autotutela, l'administració es presumeix que els seus actes són vàlids i si no, doncs hi ha la via del recurs administratiu o el recurs judicial, on els administrats trobaran la garantia suficient. No? I per tant, que l'administració accepti acudir a mecanismes de solució dels conflictes, ja siguin autocompositius o heterocompositius, doncs normalment es veu com una qüestió que no és ben bé pròpia del dret administratiu. Especialment si es tracta de mecanismes heterocompositius, no? En els quals es trasllada a un tercer la resolució d'un conflicte en el qual l'administració està present i ha de defensar l'interès general i no admet que sigui un tercer aliè a l'administració i aliè al poder judicial qui vingui a solventar aquest conflicte. Si els mecanismes autocompositius és una mica més acceptable perquè en definitiva no renuncia l'administració a decidir, simplement tracta d'arribar a un acord amb caràcter previ. No? Bé, jo defensaré d'alguna manera la possibilitat d'introduir la mediació també en l'àmbit de l'administració pública i en concret, perquè és el que se'm va demanar, quan hi ha un contracte administratiu, és a dir, un contracte regit per les regles del dret administratiu, del dret públic. I aquesta defensa de la mediació la faré en tres moments diferents. No? Abans de que es plantegi realment el conflicte, un segon moment, quan ja el conflicte ja d'alguna manera formalitzat a través d'un recurs administratiu i en tercer lloc, quan el conflicte està ja en seu judicial. En cada un d'aquests moments crec que allò és possible acudir al mecanisme de la mediació. I ho faré, com ja he dit, centrant-me en el tema del contracte administratiu. Bé, dintre del contracte administratiu, el que sí voldria destacar és que quan es parla de contractació administrativa s'ha de tenir en compte que sempre hi ha dues grans fases en la contractació pública. Una primera fase, que és la fase de la preparació i adjudicació del contracte, i una segona fase, que és la fase de l'execució del contracte. Amb la fase prèvia, preparació i adjudicació del contracte, de fet, aquí encara no hi ha contracte. Aquí hi ha un procediment administratiu que finalitza amb un acte administratiu que és l'acte d'adjudicació del contracte. Un cop adjudicat el contracte, es formalitza el contracte i comença, podríem dir, la relació bilateral on hi ha tot el problema de com s'executa aquest contracte. Bé, d'aquestes dues fases, preparació i adjudicació i execució del contracte, jo entenc que la mediació no pot tenir lloc amb les fases de preparació i adjudicació. No pot tenir lloc perquè aquí sí que hi ha un interès general molt clar que està establert en totes les regles del procediment de preparació, selecció i adjudicació del contracte. I això, si hi ha un conflicte, s'ha de resoldre a través del recurs administratiu o, en el seu cas, del recurs jurisdiccional. I, a més, perquè en aquesta fase sempre hi ha tercers implicats i, per tant, portar la mediació com una relació bilateral entre administració i administrat al qual s'adjudica el contracte no és possible. Per tant, la meva tesi és que la mediació sí és possible, no en la fase de preparació i adjudicació, aquí les vies són les que ja tenim, però sí en canvi amb la fase d'execució del contracte. Un cop el contracte, com dic, s'adjudica, es formalitza i comença tota la vida de l'execució del contracte. Al llarg de l'execució del contracte poden sorgir molts conflictes. Poden sorgir molts conflictes. I és aquí quan crec jo que la mediació pot tenir lloc.
I la mediació pot tenir lloc per dues raons fonamentals. Una, que és la que s'acostuma a citar sempre, per evitar la litigiositat, és a dir, la litigiositat és molt llarga, els tribunals contenciosos administratius estan col·lapsats i, per tant, descarreguem a la justícia administrativa d'aquesta feina si podem evitar que això es tingui que resoldre a través d'un conflicte judicial perquè ho solventem a través d'una mediació prèvia. Primera raó. Però hi ha una segona, i és que la mediació pot permetre també solventar el conflicte no només donant una resposta legal adequada a dret del conflicte, sinó la millor solució possible, que no és el mateix. Perquè una cosa és solventar un litigi a través d'una resolució judicial ajustada a dret i una altra cosa és solventar aquest conflicte trobant la millor solució possible. Posaré un exemple. Es pot solventar un conflicte sobre un reequilibri econòmic amb un contracte a través del qual el tribunal digui que el reequilibri suposa incrementar les tarifes que pot cobrar el contractista. Solució adequada a dret. Però potser aquesta no és la millor solució possible, perquè el que vol realment el contractista no és que li incrementin el preu a les tarifes, sinó ampliar el termini del contracte. Perquè si li incrementen les tarifes, el que passarà és que tindrà menys usuaris i acabarà tenint un problema. Per tant, una cosa és la millor solució possible i una altra cosa és la solució legal. La mediació pot ajudar també a la millor solució possible. I tercer argument de per què la mediació en la fase d'execució, perquè en la fase d'execució els conflictes que es donen normalment no són conflictes de caire jurídic o tenen una base jurídica, però després hi ha un gran conflicte de caràcter tècnic o econòmic. S'està executant bé el contracte? El contractista està utilitzant els materials correctes? Està utilitzant el procediment establert en los pliegos per... o com es reequilibra el contracte? Quin trencament de l'equilibri econòmic s'ha produït? Això són qüestions econòmiques i tècniques sobre les quals els jutges normalment no tenen la preparació suficient per resoldre-les, mentre que a través d'un procediment de mediació es pot trobar la solució. Bé, dit tot això, per tant, jo crec que és bo, és possible i convenient acudir a tècniques de mediació. Quins conflictes ens podem trobar en l'execució del contracte? El que deia, el tema del pagament, el tema del compliment del contracte, s'està complint realment el contracte pel que fa a les qualitats, pel que fa als terminis, el tema del reequilibri econòmic, és a dir, s'ha trencat l'equilibri econòmic, com es pot reequilibrar? Primer, es donen les situacions per poder tenir dret al reequilibri, com s'aconsegueix aquest reequilibri, modificant les condicions, incrementant els preus, incrementant la possibilitat de cobrar més tarifes, ampliant el termini, modificant les prestacions que s'han de dur a terme, o el tema de la resolució contractual. És a dir, s'ha de resoldre el contracte o es pot trobar una via de no resolució a través d'un procediment amistós? S'ha de rescatar el contracte? Bé, són tota una sèrie de problemes que poden tenir solució a través de la mediació. Dit això, torno a el que deia. Hi ha tres moments en els quals es pot, crec jo, utilitzar la mediació. No? En el moment en què el conflicte encara no s'ha produït, quan tenim un recurs administratiu i la mediació intrajudicial. També volia afegir una altra cosa. Quan ens trobem en el tema de la contractació pública, no s'ha d'oblidar que l'administració té reconegut, per la legislació de contractes, una prerrogativa molt important. És la prerrogativa de la interpretació del contracte. La llei de contractes reconeix a l'administració la possibilitat d'interpretar el conflicte, el contracte, i resoldre les dudes, els dubtes que puguin aparèixer al llarg del seu compliment. Per tant, si anem a la mediació, l'administració ha de renunciar a aquesta prerrogativa que té, de dir, no, jo puc interpretar i si vostè no està d'acord, vagi a discutir la meva interpretació. Per tant, s'ha de convèncer l'administració també de què és bo que renunciï a aquest procediment d'utilització de la seva prerrogativa. Bé, les tres fases, molt ràpidament, perquè tenim poc temps no, per l'exposició. Primer moment en el qual podem acudir a la mediació. Deia jo, abans de que el conflicte estigui formalitzat. No? I posaré sempre un mateix exemple, no? El tema del reequilibri contractual. S'ha trencat l'equilibri contractual. No? Cosa que, a més, ara succeeix moltíssim perquè amb la pandèmia, amb la crisi econòmica, l'increment de les matèries primes, la majoria de contractes tenen l'equilibri contractual trencat.
Primera situació. El contractista s'adreça a l'administració i li demana una revisió de preus. S'adreça a l'administració i li demana la revisió de preus. Es pot iniciar un procediment administratiu que pot acabar amb un acord. Bé, en aquest procediment, en el que encara el conflicte, diguem-ne, no s'ha plantejat, estem discutint, es pot finalitzar aquest procediment de revisió de preus a través d'un acord. Dintre d'aquest acord es pot introduir la mediació, és a dir, que es nomeni un mediador per tal d'acostar les dues postures i que finalitzi aquesta petició que acaba amb un acte administratiu que és reconèixer la revisió de preus o el mecanisme que sigui gràcies a una mediació. La llei de procediment administratiu permet que determinats procediments finalitzin a través d'una fórmula convencional. Jo el que dic és ampliem aquesta possibilitat de finalitzar un procediment mitjançant un mecanisme de mediació fent referència expressa a que això és possible dintre del moment de la interpretació del contracte. Segon moment, és possible que no s'hagi arribat a un acord o no s'hagi plantejat aquesta possibilitat de mediació. S'ha fet la petició, l'administració et contesta, et diu no le reviso los precios, interposo un recurs administratiu. Interposo un recurs administratiu. Bé, dintre d'aquest recurs administratiu ordinari, perquè no és el recurs especial en matèria de contractació, que és per les fases prèvies, per tant, en el recurs ordinari, un recurs alzada, un recurs de reposició, la llei de procediment administratiu també diu que és possible substituir els recursos ordinaris per mecanismes de mediació, conciliació o arbitratge. Per tant, la llei ho permet. Per tant, per què no, dintre del procediment de contractació, quan hi ha un conflicte, per què no substituïm el recurs ordinari per un mecanisme de mediació? Les parts miren de posar-se d'acord i si es posen d'acord, aquest recurs administratiu es solventa amb una resolució del recurs que l'administració el que fa és portar a la resolució l'acord que s'ha pres dintre del procediment de mediació. No? La figura del mediador és la que proposa a les parts un acord, aquestes arriben a l'acord i això és el mecanisme a través del qual es resol el recurs administratiu. I en tercer lloc, la mediació intrajudicial. Suposem que no hi ha hagut acords i que arribem a un recurs jurisdiccional. M'han denegat la meva petició de reequilibri econòmic i anat al recurs administratiu, m'han dit que no, me'n vaig a la jurisdicció contenciosa administrativa. I allà tornem a trobar amb el mateix problema. Estem discutint si hi ha hagut trencament de l'equilibri i com s'ha de reequilibrar aquest contracte. Pues bé, també la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa permet la possibilitat d'introduir la mediació dintre d'un recurs contenciós administratiu. L'article 77 diu que abans del moment en què el procediment estigui ja en la fase final, no? Que s'hagi ja determinat la data de dictar sentència, en qualsevol moment el jutge o el tribunal pot derivar el conflicte a una mediació i dir a les parts, escoltin, mirin de posar-se d'acord. Aquesta és una possibilitat que està a la llei. Si el jutge deriva això a la mediació, les parts miren de posar-se d'acord, si es posen d'acord, arriben amb un acord que fan arribar al jutge o al tribunal i el jutge o el tribunal converteix aquest acord en sentència. I, per tant, el procediment finalitza amb una sentència, però que el que fa és recollir, no, aquest acord que s'ha dut a terme a través de la mediació. Aquí, lo important és la figura del mediador, que sigui un mediador independent, format, que conegui també el dret administratiu, etc. Sobre aquesta figura de la mediació intrajudicial, cal destacar que és una figura que està en l'article 77 de la llei de la jurisdicció i el que cal és desenvolupar-la i que les administracions acceptin aquesta mediació. Sobre això s'està treballant. Aquí a la Generalitat s'està treballant. S'ha aprovat un protocol per part dels jutjats de lo contencioso administrativo sobre com dur a terme la mediació dintre del proceso contencioso administrativo. Fa pocs dies, aquí em sembla, aquesta mateixa seu, no? o el centre d'estudis jurídics, l'1 de juny, no? Va haver-hi una jornada, no?
amb la que estava la directora general, estava també la directora dels serveis jurídics de la Generalitat, en el que es va parlar d'aquest tema, no? I es va parlar de com desenvolupar la mediació intrajudicial en l'àmbit de la justícia, de l'administració de la Generalitat de Catalunya, no? Per tant, s'està treballant, hi ha protocols, hi ha un intent de la Generalitat d'impulsar això, per tant, jo crec que és bo treballar en aquesta dinàmica i, si es pot reconduir-ho, com a exemple, a la matèria de la contratació pública. La mediació intrajudicial, al meu entendre, té un avantatge sobre les altres vies prèvies, i és que l'administració, com he dit abans, té resistència a anar a una mediació per si mateixa. Perquè l'administració, oiga, jo tinc mi privilegio d'autotutela, que no esté d'acord que se vaya a la jurisdicció contenciosa administrativa, i després, a veure, pels administrats avui dia, per un alcalde o per un secretari d'Ajuntament, arribar amb un acord és sospita de corrupció, no ens enganyem. Arribar avui dia amb un acord amb l'administració sembla que estigui sota la sospita de que hi ha corrupció. I això fa que es tirin cap enrere. Perquè si jo arribo amb un acord i dic que el preu que he de pagar és tanto, tinc moltes possibilitats que em diguin has dado más de lo que debías y, per tant, te lleva al Tribunal de Cuentas. I, per tant, hi ha una certa resistència. Quina és l'avantatge de la mediació intrajudicial? Home, que aquí tens l'emparament del jutge o del tribunal. És el jutge o el tribunal que et diu vayan ustedes a la mediació. Primer, si és el jutge que diu a l'administració vayan ustedes a una mediació, se lo deriva a una mediació, l'administració tindrà més interès en anar a la mediació. Per aquesta raó que deia abans, perquè ja se sent més emparada, és a dir, no, me l'ha dit el juez, si llega a un acuerdo, el juez lo validarà, i per tant quedarà fora de sospita, no? I a més, si és el jutge qui li diu, l'administració dirà, home, si el jutge em diu que vaya a la mediació, más vale que lo intente, no? Perquè si no lo intento, no? Després a lo millor pues no me tiene, no, en buena consideración, no? Perquè no he intentat com a mínim la mediació, no? Per tant, jo crec que és bo potenciar això des de, sobretot, la mediació intrajudicial en sede de lo contencioso, administratiu. Acabo. Aquestes eren les idees que jo els volia dir. Crec que és possible, crec que és bo per aquestes raons, crec que en la contratació pública sí, en la fase d'execució i, sobretot, la mediació intrajudicial. I, per tant, ja acabo i finalitzo, i ja que estic aquí a la seu de la Generalitat de Catalunya, el que demanaria és que donessin impuls a això com en les fases prèvies, portant a les lleis de procediment administratiu la possibilitat de formalitzar acuerdos que finalitzen convencionalment els procediments mitjançant la mediació, ja sigui en la via antes del recurso d'alçada o dentro del recurso d'alçada. Hi ha un avantprojecte de llei aquí a la Generalitat de Catalunya de modificació de la 26-2010, es podria recollir això i potenciar-ho, i després, en sede judicial, la Generalitat no té competència per modificar la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa, però sí que té competència per fer el que està fent. Potenciar-la, dir als representants de portar els recursos de la Generalitat, no?, com es va fer l'altre dia, que entrin en la mediació intrajudicial, no? I jo crec que això seria una bona solució. Per tant, tenim l'eina, que és la mediació, i tenim la possibilitat d'en via de contractació administrativa donar-li sortida. Jo crec que això seria bo pels contractistes i per l'administració pública per evitar litigis a través d'un sistema que donaria una solució legal i trobaria la millor solució possible. Bueno, Joaquín, ens has obert noves vies, noves idees per introduir la mediació en l'àmbit de l'administració pública i passem ja amb el senyor Luis Fernández del Pozo. El Luis és llicenciat i doctorat en dret, també llicenciat en ciències econòmiques, amb una especial dedicació professional i acadèmica als temes relatius a l'examen multidisciplinar de la normativa sobre el capital social, tant en el dret nacional de societats com en el dret europeu. Al gener del 2006 obté de l'Agència de Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya l'acreditació d'investigació avançada,
que li permetria ser catedràtic per la Universitat de Catalunya. La seva dedicació professional principal consisteix en o és registrador mercantil i de béns mobles de Barcelona des de 1987. I, com ell diu, donat que el registrador controla la legalitat inscribibles, té un coneixement directe i immediat de les tècniques i problemes aplicatius al dret societari. La seva relació amb l'ensenyament universitari ha estat sempre present des de l'inici de la seva carrera ininterrompudament, des de 1993 a SADE fins a l'actualitat a la Universitat Pompeu Fabra. La seva aportació bibliogràfica al dret espanyol ha estat molt numerosa, no només pels llibres que ha publicat, sinó també pels molts articles que ha escrit i segueix escrivint. La seva xerrada d'avui es titula Mediación y función registral, encuentros y desencuentros. En un breu resum, el propi Luis ens comenta que aunque la función registral, las controversias asociadas a la calificación, no puede someterse a mediación, el registrador de la propiedad y mercantil no solo puede o debe mediar, sino que se plantea problemas relativos a la inscribibilidad de pactos de sumisión, la publicidad de medidas cautelares pendiente del procedimiento o el título inscribible en el caso de mediación. Gracias, Luis. Por favor. Gracias por la presentación y gracias por la oportunidad. Yo voy a poner un ejemplo porque en esto hay que bajar de las musas al teatro. Voy a poner un ejemplo que es básico para la vida mercantil del panorama empresarial catalán, que es la paralización de los órganos sociales en una sociedad familiar por diferencias irreconciliables. Esto es un caso frecuentísimo, estadísticamente muy frecuente, porque la gente cree que las cosas van a ir bien y luego pues vienen los yernos, las suegras y bueno, ¿para qué vamos a hablar? Y las cuñadas. Y pues esta situación es una situación que tiene una regulación legal nefasta. El tratamiento legal es un expediente de jurisdicción voluntaria para nombrar un liquidador. Con lo cual, el diseño legal para estas situaciones condena a la empresa a la desaparición. Y este es un caso que es patético porque es un caso idóneo para la mediación en un sector de la actividad que es básico para el funcionamiento y la conservación de empresas. Bueno, por cierto que se ha dado en resoluciones y ya está una resolución de la Dirección General de Registros sobre el tema, pero también hay también jurisprudencia del Tribunal Superior de Justicia, o sea que es un tema real que se da. Bien, voy a intentar hablar de lo que sé. Ya sé que está muy extendido otra ocupación en los tertulianos, pero voy a intentar hablar de lo que sé, que es lo que puede hacer un registrador. Y voy a ser pedagógico por aquello de ser una excusa para ser breve. O sea, vamos a ver. Primero, ¿puede la función del registrador en estos casos someterse a mediación? No, pues que ejerce una función pública. Es el problema que hemos hablado antes. Se ejerce un poder del sector público, no voy a entrar en más calificaciones, no hay libertad de disposición, hay intereses en juego, y entonces si con motivo de la pelea se generan actos inscribibles, las controversias que tenga las partes con el registrador no son susceptibles de sujetarse a mediación. Dicho lo cual, hay que hacerse mirar lo de la no arbitrabilidad y lo de la no mediación en el orden administrativo. Yo he vivido una generación entera en que no se podía someter a arbitraje la impugnación de la nulidad de acuerdos sociales. O sea, y esto se ha ganado. Hay sectores que parecen estar blindados. Y este sector del sector público parece, y yo suscribo todo lo que se ha dicho antes, si se puede hacer algo por la general, bien. Con independencia de lo que diga como registrador. Pero la cuestión está como está. Segundo, ¿el registrador es incompatible con el estatuto de mediador? Porque es una autoridad, es independiente, es objetiva. En estas circunstancias familiares pues puede ser idóneo. Esto yo, aunque no se dice expresamente, la idea de incompatibilidades por el ejercicio de la función aquí no se aplica. Vamos a ver, en la medida que las leyes últimas han atribuido al registrador la función eventual de conciliar, que es una especie de mediación, en asuntos que tengan registrales, administrativos, mercantiles incluso, la modificación por la ley de jurisdicción voluntaria reconoce al registrador funciones mediadoras, pero bueno, con otros mediadores, es decir, se puede someter a la decisión, a la intervención del registrador, la consecución de una avenencia entre las partes, avenencia que incluso puede derivar en un acto inscribible. En este caso,
la continuación de la sociedad, el cambio de administración y la evitación de situaciones en las cuales, siendo una empresa viable, pues está condenada al fracaso. En grupos familiares, pues a lo mejor un acuerdo de escisión, un acuerdo de venta de participaciones, un cambio del órgano de administración, un reparto de funciones y tal, pues puede y debe salvar la empresa, que es un principio, por cierto, constitucional, que se infiere incluso de la legislación concursal. El registrador puede actuar como mediador sujeto a la ley de mediación, con el estatuto profesional del mediador y los procedimientos derivados de ello. El estatuto profesional implica el pago del seguro, los cursos de formación y tal, y a la sazón hay un organismo, una asociación que promueve el Colegio de Registradores, o puede actuar en su concepto de conciliador. La conciliación es una conciliación registral solicitada a instancia de la parte, por supuesto voluntaria, en principio, sobre las materias que están incluidas tras la ley de jurisdicción voluntaria en un artículo de la ley de hipotecaria del 109 y en materia de competencia territorial y en procedimiento no muy claro porque no se ha desarrollado, puede actuar o bien intentando avenir a las partes y certificando la avenencia, en cuyo caso se plantea el problema si la avenencia deriva en un hecho inscribible, si puede inscribirse directamente la certificación del registrador, o bien certificando el no acuerdo que a efectos de la futura ley, que alguna vez saldrá de las MASC, medios estos adecuados para solución de controversia, es un mecanismo acreditativo para enervar el requisito de procedibilidad. Esto, ya le digo, en el sistema arbitral siempre se ha discutido, en la competencia de registradores y notarios, ahora yo creo que no hay ninguna duda que podemos ser, pero vamos, quiero decir que esto es a voluntad de las partes. Lo básico en materia mercantil y en derecho privado es prever la situación de los conflictos mediante una cláusula, un compromiso de sometimiento. Esto es anticiparse, que es lo que se ha dicho antes, a la producción de las controversias. Ha habido una larguísima discusión doctrinal que, por cierto, ya está acabada afortunadamente en el Tribunal Constitucional, en que someter a arbitraje, igual que someter a conciliación, como requisito previo al acceso a la tutela judicial efectiva, pues no ataca el principio de tutela judicial efectiva. Habida cuenta el sesgo antiarbitral que había entre ciertos órganos de la Administración de Justicia, por citar el protagonismo del Tribunal Superior de Justicia de Madrid, en fin, por el sistema judicial tradicionalmente, pues esto es un logro. Este camino ya lo tenemos hecho. Esto es, no renuncia a la tutela judicial efectiva quien pacta sumisión. Quien pacta sumisión, en cuyo caso la mediación es obligatoria. Ya sé que por regla general la mediación es voluntaria, pero en ese caso será obligatoria. ¿Se puede poner en un contrato de sociedad? Pues, y esto es básico porque en estructuras orgánicas estables, y vale tanto para la comunidad de propietarios en propiedad horizontal, en donde se plantean muchísimos problemas que no deberían derivar en asuntos judiciales, como en sociedades, tanto personalistas como capitalistas, incluso capitalistas duras, cotizadas, la previsión inscrita en el registro hace ganar al pacto la condición de oponibilidad a terceros adquirientes o subadquirientes, administradores presentes y futuros. Esto es, la sumisión o la obligación de sumisión a mediación y arbitraje circula con la cuota de socio de manera que el sucesivo adquiriente o subadquiriente queda sujeto sin que valga aquello de que es necesaria una expresa negociación o una expresa sumisión voluntaria por cada uno que se adhiere en el futuro. Esto es, salta el principio de res inter alios actas y o exponible a tercero. Por eso es el sentido de la inscripción. Aquí existe una laguna legal. El legislador en la ley de arbitraje, en el artículo 11 bis, ha dado un marco en derecho de sociedades de cómo y con qué requisitos se introducen cláusulas de arbitraje, estableciendo que el arbitraje estatutario o bien es unanimidad o bien es una mayoría reforzada de dos tercios de los socios que representan, bueno, los socios que representan dos tercios del valor del capital social como mínimo, el superior que esté están en estatutos. No hay una regulación sobre
arbitraje, no arbitraje estatutario, sino conciliación o mediación arbitral. Por prudencia vamos a aconsejar que se respeten los requisitos sustantivos del artículo 11 bis para la introducción sobrevenida de la cláusula arbitral, es decir, una modificación de estatutos. Evidentemente, si yo tengo una propiedad horizontal o yo tengo una sociedad que fundo, pues en los originarios establezco la cláusula por unanimidad, pero si introduzco una modificación posterior se plantea el problema de que si aquellos renuncian a aquellos derechos de sacro tutela, atención judicial, pues tienen que ser protegidos por su consentimiento uti singulo y no. Yo creo que frente a la tesis del partido antiarbitral representado en España por el difunto profesor Olivencia, que acertaba en muchas cosas y en otras se equivocaba bastante, yo creo que se puede sostener una aplicación por analogía en cuanto a la incorporación posterior pues, a los estatutos de una propiedad horizontal. Anda, que no hay tonterías que se pueden regular con los vecinos fuera de los jueces. Cuando salga, alguna vez saldrá, el requisito de procedibilidad mediante mecanismos alternativos, habrá que determinar cuál es la relación que hay entre arbitraje y conciliación y mediación. Porque la ley, el proyecto de ley que ha decaído, por desgracia, con independencia de los juicios que pueda tener sobre la calidad técnica, no decía si el arbitraje es un mecanismo, no lo contemplaba expresamente. Y, es decir, ¿es necesario antes acudir a la mediación a un mecanismo alternativo para ir al equivalente jurisdiccional, que es el arbitraje o no? No estaba resuelto. Parece razonable que el arbitraje cumpliría con los requisitos, la sumisión a arbitraje del requisito de procedibilidad establecido, pero no está claro. Y desde luego, los reglamentos de las instituciones arbitrales no regulan específicamente, que yo sepa, y estoy secretario en una de cuyo presidente es el que está a mi izquierda, el Tribunal Arbitral de Barcelona, nos regulan expresamente el problema de las cláusulas más frecuentes, que son mixtas o escalonadas, de un, para decirlo como dicen los pedantes, un cooling off period, es decir, un periodo de enfriamiento mediante una mediación previa, que cuando solo fracasa se abre la vía arbitral o la vía jurisdiccional. Yo creo que los tribunales arbitrales deberían contemplar el tratamiento de la mediación, bien sea como recomendable o bien o como se acredita, porque no es sencilla la cuestión procedimental, el requisito de haber intentado seriamente una mediación con carácter previo. Lo suyo, pues, es recomendable y, por cierto, hay hasta jurisprudencia de la Dirección General de Registros. Hay hasta dos resoluciones ignoradas por populus, por el pueblo, de 29 de octubre del 2015 y 25 de junio del 2013, en donde la Dirección General del Ministerio de Justicia, una dirección general que tiene un nombre imposible de conocer, o sea, antes era la de Registros y Notariado, es otra cosa. Bueno, pues esa dirección, que esperemos cambie el nombre, ha entendido generosísimamente que cabe pactarse en estatutos el sometimiento a mediación con carácter previo, hasta el punto que hay una de las dos resoluciones en que no se podía impugnar los acuerdos sociales sin llevar antes a la Junta para intentar discutir en la Junta medios alternativos para evitar el conflicto. Pero bueno, y luego la otra es una escalonada. Mediación, primer periodo, fracasa, arbitraje. Es decir, hay jurisprudencia, doctrina de la Dirección General favorable a la inclusión de las cláusulas de mediación, y quien dice mediación dice otras, es decir, mediación intraprocesal, conciliación ante el juez de primera instancia o juez de paz o el letrado de la Administración de Justicia, conciliación o mediación ante el notario, el que sea. Es decir, las cláusulas alternativas tienen entrada en el registro porque no hay problema a su inclusión. Tanto es así que su inclusión en estatutos determina la oponibilidad tercero adquirente o subadquirente y la obligatoriedad de atender a ellas y cumplir ellas bajo la diligencia de los administradores presentes y futuros. Supongamos que se da la controversia en esta situación que se llevan mal y que paraliza. Hay un problema en la regulación de mediación que es que a mí me ha agobiado, como nos ha agobiado a todos los que nos hemos dedicado alguna vez al arbitraje, que es el problema de las medidas cautelares.
No estaba previsto ni el proyecto ni ahora en la adopción de medidas cautelares. Cuando la mediación no da lugar a una situación transitoria, la verdad es que en estas situaciones conviene introducir medidas cautelares para asegurar el resultado de la avenencia o de la resolución definitiva si fracasa la avenencia. La ley de arbitral tiene resuelto el problema porque afortunadamente ahora el árbitro puede dictar medidas cautelares y las medidas cautelares se acceden al registro en su caso que es necesario. Por ejemplo, en este caso, pues un administrado provisional, una anotación preventiva de demanda, una anotación preventiva de suspensión, etcétera, que son muy necesarias para la efectividad, porque la vida societaria pues es una vida que se resuelve o quiebra en pocos meses y entonces las medidas cautelares en materia de mediación no están resueltas. ¿Puede el mediador, que es un tercero independiente, adoptar una medida cautelar o tiene que acudir al auxilio judicial? Si se ve obligado a acudir al auxilio judicial, la mediación pierde su utilidad. Bien, y en cuanto al título, en el caso de que la mediación resulte en una modificación de una situación jurídica previa, una situación jurídica registrada, lo que determine la necesaria inscribibilidad, en este caso que ponemos, pues el nombramiento de nuevo administrador, un acuerdo incluso aumento, reducción de capital, separación, escisión y tal, pues la situación de la doctrina de la Dirección General es calamitosa. Yo cito la resolución del 18 de octubre de 2017 como ejemplo de lo mal que se pueden hacer las cosas. Acuden a una conciliación intraprocesal ante, pues yo creo que era un juez de paz en Toledo, porque se llevaban mal y total, que querían arreglar la situación para que no escribiera el supuesto hecho que les he dicho. Bien. Llegan a un acuerdo increíble. Y el juez de paz pues dicta la resolución, no sé si era letrado a la Administración de Justicia. Curiosenlo, los que tengan ganas, 18 de octubre de 2017. Llegan a un acuerdo. Bien, ¿qué pasa? Que después del acuerdo no quieren ejecutarlo. Eran tres individuos, tres sujetillos, y uno de ellos intenta ir y entonces fíjense el peregrinaje recomendado por la Dirección General. Como no tenemos título por una resolución de mediación de avenencia, porque la doctrina de la Dirección General, contra toda la jurisprudencia, contra todos los tribunales, entiende que los autos de homologación de una transacción o de los autos de homologación no tienen acceso directamente al registro, no tienen naturaleza contrato, no sé qué será entonces aquello, y por unas cosas muy pintorescas, entonces tiene que ir en trámite de procedimiento de ejecución de sentencia por vía de apremio. El señor Bao tiene el auto de ejecución de sentencia. Ese tampoco es directamente inscribible, sino que tiene que ir con el auto a la escritura pública, que al fin es inscribible. Es decir, para conseguir la inscripción se necesitan tres pasos. Oiga, esto no es normal. Esto no es normal. En la ley, el texto refundido de la ley concursal dice que las resoluciones judiciales homologatorias de los acuerdos de reestructuración que ponen fin a situaciones de preinsolvencia o insolvencia causan asiento directamente inscribible en el registro. La ley de jurisdicción voluntaria dice que los acuerdos de resolución judicial de esto que ponen término autos o sentencias a los expedientes de jurisdicción voluntaria son títulos directamente inscribibles. La ley está, el proyecto de ley que decae, por fin arreglaba la situación sobre los títulos y decía, pues la resolución judicial, la avenencia elevada a escritura pública o la conciliación del registro. Acabo. Es necesario contemplar o volver a contemplar y reforzar si cabe el mecanismo del requisito de procedibilidad, pero requisito de procedibilidad de manera dura, que es como establecen Estados Unidos, y luego si alguno sale en el tema hablamos, o en Reino Unido con la regla 68, que es una regla de la que nadie se estudia en derecho procesal moderno, que es condenar al que no acepta una oferta en firme y que luego es condenado por el juez, a una cláusula de condena del abuso que lleva no solo a perder las costas, sino también a una sanción penal. Y es lo que induce a unos mecanismos de conciliación serio en un país donde no tiene la menor cultura, no entre la administración pública, sino entre los particulares, de avenencia. Y con esto acabo. Bueno, muchas gracias, Luis, muy interesante. Creo que si nos alargamos tanto todos a mi mesa nos van a castigar sin preguntas finales. ¿Me pasa mucho? No,
Bueno. Voy con Antonio. Antoni Bosch Carrera és notari, ha estat professor en diverses universitats catalanes i professor associat de dret civil a la Universitat Internacional de Catalunya des de 1999. És vicepresident del Tribunal Arbitral de Barcelona, vocal de la Fundació de Mediació Notarial, vocal del Comitè d'Ètica de l'Ajuntament de Barcelona, membre del Consell Assessor del Centre de Mediació de Catalunya en representació del Col·legi Notaris de Catalunya, ha format part de la Comissió de Codificació, ponent, conferenciant i autor de diverses publicacions relacionades amb el dret civil, especialment dret de família i successions. L'última, l'any 2020, com a autor i codirector del Tractat de Dret de Successions aplicable a Espanya i Andorra. La ponència del senyor Bosch es titula Les clàusules de mediació i en ella ens exposarà el concepte, els tipus i els efectes de les clàusules de mediació. Ens parlarà també de les clàusules d'arbitratge i de les clàusules escalonades. Antoni? Moltes gràcies. Jo quiero dar las gracias al Col·legi de Registradores, a la Generalitat, a la Academia de Legislación por este acto y me sumo a los agradecimientos anteriores y a todos ustedes por llevar ya un buen rato, disfrutando con estas magníficas charlas. O sea que lo que voy a hablar yo es de, muy complementario con lo que os he dicho, es de las cláusulas de mediación. Tenía un... voy a hablar de tres tipos de cláusula. La cláusula arbitral en el contrato, la cláusula de mediación y la cláusula escalonada, mediación más arbitraje. De hecho, las diapositivas son una excusa para centrar un poco la atención y para, en definitiva, enmarcar lo que me parece a mí, como decía la consellera Gemma Ubasart en la presentación, enmarcar un tema que está por hacer y que es muy importante, que es la inclusión de cláusulas de mediación en los contratos. Y aquí viene muy a cuento la cláusula arbitral en Barcelona, porque el Tribunal Arbitral de Barcelona es una institución que se puede calificar una institución de éxito, pionera en el Estado español, fundada por cuatro grandes instituciones y actualmente pues que todo el mundo jurídico tiene una cabida y una representación en el Tribunal Arbitral y ha conseguido poner el arbitraje dentro de Cataluña. Y eso ha sido gracias básicamente a las cláusulas arbitrales. Y precisamente me quería fijar en el arbitraje en los contratos, las cláusulas arbitrales y en concreto en el arbitraje institucional. Hay que distinguir entre el arbitraje ad hoc y el arbitraje institucional. El arbitraje ad hoc, que es aquel que clásicamente veíamos los operadores jurídicos en los distintos contratos, pues las controversias de este contrato se ponían al arbitraje del decano del Colegio de Abogados, de notarios, de los registradores, de los arquitectos. Ese es un arbitraje ad hoc, donde se elige al árbitro. Sin embargo, el hecho demuestra que el futuro está en una combinación de ambas situaciones. Y es muy importante el arbitraje institucional. ¿Por qué? Porque el arbitraje institucional lo que hace es administrar mejor las instituciones. Y en esta línea, la Fundación de Mediación Notarial es la fundación que se encarga del arbitraje institucional en Cataluña, como el Centro de Mediación de la Generalitat hace lo mismo. Es decir, que el arbitraje institucional tiene en el TAP una representación importante y antes el presidente de la Academia de Legislación, antiguo compañero nuestro, decía, hablemos un poco del arbitraje. ¿Por qué? Pues porque el arbitraje plantea inicialmente una cuestión ya superada, que es si la gente que pacta una cláusula arbitral ha de someterse al arbitraje. Y la respuesta es que sí. Esto ha tardado pues incluso dos leyes, hasta la ley del año 2006. Queda claro, y hoy con la jurisprudencia del Tribunal Constitucional y del Tribunal Supremo, sin perjuicio, que siempre hay algunas excepciones en la judicatura, como el Tribunal Superior de Justicia de Madrid, que ponen sus peros, pero queda claro que por el principio de la propia autonomía de la voluntad es posible que las partes sustraigan voluntariamente el derecho constitucional a la tutela efectiva y de alguna forma acudan también voluntariamente con una cláusula arbitral a una institución arbitral. Las cláusulas de sumisión tuvieron su historia y al final eso se concreta en una serie de efectos que veremos después. Algo parecido puede ocurrir con las cláusulas de mediación. ¿Qué es una cláusula de mediación? Una cláusula de mediación es una cláusula de compromiso, o sea, de que las partes someterán sus hipotéticos conflictos, aunque hay varios tipos de cláusulas,
a una institución mediadora o a un mediador. ¿Y qué tipos de cláusulas existen? Existen básicamente una cláusula de compromiso de iniciar la mediación en cualquier conflicto que se tenga, incluso decir, podría haber un acuerdo entre dos corporaciones, dos empresas o particulares, de que todas las cuestiones que se susciten por las relaciones comerciales se llevarían a mediación como forma de solventar los conflictos existentes, o una cláusula en un contrato que empieza ya a existirlas. Después veremos las cláusulas de escalonadas que ya han llegado al tribunal arbitral y que de alguna forma se pueden calificar de muy frecuentes en el derecho europeo y en general en todo el derecho transfronterizo. Es decir, la cláusula de mediación inserta dentro de un contrato. ¿Qué son las cláusulas escalonadas? Pues la cláusula escalonada es una cláusula que, en primer lugar, las partes se someten a una mediación. Yo aquí añadiría que los ejemplos que hemos visto en el tribunal arbitral muchas veces hablan de negociación. Y este es un buen motivo para distinguir entre negociación y mediación. ¿Cuál es la diferencia en que primero hemos de negociar entre nosotros antes de acudir a un arbitraje? ¿O la diferencia entre mediar? Muy claro. La negociación no es un proceso estructurado y la mediación es un proceso estructurado. Así lo dice la directiva del año 2008, la ley española de mediación del 15 y la propia catalana. Aunque efectivamente la catalana introduce un elemento que es una cláusula que tiende a aproximar a que hablen las dos partes y eso es más propio de la negociación, no hay duda que la negociación es un proceso estructurado. Y la negociación, aunque puede tener un proceso, ese proceso no está estructurado legalmente. Por lo tanto, la cláusula de escalonada cuando inicia con la mediación yo creo que es desaconsejable. Porque primero es fácilmente vulnerable. Hago un paréntesis. Ese yo creo que es uno de los grandes problemas que tenía la decaída ley de eficiencia procesal. Y ya el requisito previo de admisibilidad se cumplía con la negociación. ¿Qué es negociar? Que yo le envío a Luis un email diciendo, oye, ¿qué te parece si empezamos a hablar? Mi cliente dice esto, esto. Él me contesta una cosa parecida y al tercer, mira, no le parece bien este tema y cree que lo mejor es que solventemos nuestras diferencias directamente ante los tribunales. Ya hemos negociado suficientemente. Mientras que la mediación exige un proceso estructurado que básicamente, en el derecho español, tiene una fase previa, el acta previa, y luego el proceso de mediación en sí. Por lo tanto, habría que decir que para que exista realmente una mediación, como mínimo, se tenía que haber llegado a una fase previa. ¿Y cuáles son las diferencias entre el convenio arbitral y la cláusula de mediación? En primer lugar, el convenio arbitral está admitido en la ley de arbitraje. Está reconocido en el artículo 9. La cláusula de mediación, esa cláusula que se somete, también está reconocida en la ley, en el artículo 6.2 de la ley de mediación en asuntos civiles y mercantiles, como una excepción precisamente al principio de voluntariedad, aunque no es propiamente una excepción. Aquí está lo que dice mucha doctrina, que es la contradicción de la mediación. Todos estamos de acuerdo en que... Uy, se me cae esto. Hecho, ya está. Todos estamos de acuerdo que la mediación es un proceso voluntario. Yo diría que este es la cara y la cruz de la mediación, que es un proceso voluntario. Nadie queda obligado, ni hay autoridad posible, a que ponga de acuerdo las partes. De ahí que el mediador tenga que ser no solamente un buen profesional, sino realmente un experto. Yo diría un experto en humanidad. Y eso es un tema que no viene aquí a cuento, pero que daría también para una sesión. Pues decíamos, la mediación en ese sentido no es voluntaria. Sin embargo, sí que las partes pueden comprometerse a ir a la mediación. Y ese compromiso básicamente pasa por acudir como mínimo a la sesión previa. No olvidemos que en mediación, como en todas estas cláusulas de sumisión, hay un principio jurídico que es un principio jurídico de derecho fundamental, que es la actuación de buena fe en la solución de las controversias y en la ejecución de los contratos. Lo que pasa es que cuando nosotros utilizamos la palabra buena fe, hemos de indicar que la buena fe es un concepto jurídico indeterminado. Aclararía, muy indeterminado. La buena fe, por un lado, evidentemente, sí que tiene una serie de pruebas y unos rasgos. Al contrario de la buena fe, estaría el abuso del derecho. ¿Dónde está
el punto intermedio para que de la buena fe se pase al abuso del derecho y esto tenga una repercusión judicial? Es una cuestión que aún en temas de mediación no existe jurisprudencia, pero sin duda se pueden utilizar la jurisprudencia que existe sobre el abuso del derecho en muchos casos en los propios contratos. Por lo tanto, el conflicto actual se plasma en primer lugar en el acta de inicio. Eso sería, diríamos, cuando hay una cláusula de mediación normal, sería hay que ir y llegar, finalizar un acta previa, es decir, informarse tanto de lo que es el conflicto como de lo que es la mediación por parte de los interesados en la solución del conflicto. Eso sería el mínimo para que alcanzáramos un acuerdo que no pudiera estar tachado de buena fe. Después insistiré en ello. Por lo tanto, no puede afirmarse que las cláusulas de mediación vayan en contra del principio de voluntariedad. No lo van porque de entrada lo recoge la ley. Pero además, la mediación judicial, también llamada la intrajudicial o la mediación derivada, es una potestad del Estado, el Poder Judicial, el que envía a las partes a mediación, en contra a veces de su voluntad. Y eso, sin embargo, no quita a que puedan llegar a un acuerdo y ese acuerdo no sea voluntario. Por lo tanto, la mediación es no tanto de inicio, la voluntariedad no es tanto de inicio, sino como de final, de que nadie puede, en términos de mediación, estar impelido a llegar a un acuerdo si este acuerdo para él no es satisfactorio. ¿Puede considerarse la cláusula de mediación abusiva? Antes ha salido en la conferencia inaugural. De entrada, en los contratos de adhesión es en un lugar donde nosotros podríamos decir que una cláusula de mediación podría llegar a ser tenida como abusiva. Sin embargo, yo creo que, aunque se ha vertido la opinión de que serían válidas, no hay duda que la cláusula de ir a mediación es un primer paso, pero la mediación en sí básicamente es voluntaria. Por lo tanto, sería difícilmente considerable como una cláusula abusiva. Y en ese sentido yo estoy de acuerdo con el ponente. Otra cosa es que hoy hay una serie de sistemas arbitrales y de mediación muy desarrollados en Cataluña sobre la mediación de consumo. Pero yo no me quería referir a la mediación de consumo, sino básicamente a la mediación civil y mercantil. ¿Podemos distinguir entre una cláusula de mediación y el acuerdo de mediación? Sí, podemos distinguir entre la cláusula de mediación, que es la que tienen en pantalla, y el acuerdo de mediación. El acuerdo de mediación es el acuerdo final de mediación. Y ese acuerdo ya lo han tomado las partes voluntariamente, por lo tanto, es un contrato, una transacción y, por tanto, algo vinculante entre ellos. Contrato que podrá ser objeto de la ejecución. Yo creo que Luis aquí ha hablado del tema de la ejecución y me remito a lo que ha comentado. O sea, en definitiva, es algo distinto. ¿Y vincula la cláusula de mediación? ¿Y en qué medida vincula? ¿Significa un sometimiento? Pues sí, la verdad es que el sistema que se utilizó en el arbitraje, que era el de la excepción declinatoria, es el mismo sistema que ha copiado la ley de mediación. Es decir, ante una cláusula de mediación en un contrato, si una de las partes se salta la cláusula y directamente interpone una demanda de primera instancia, la otra parte podrá ejercitar una excepción dilatoria. Y por lo tanto el juez deberá de admitir que el procedimiento tiene que ir a mediación inicialmente. En caso de incumplimiento, ¿puede ser tenida en cuenta por los tribunales a la hora de sentenciar? La doctrina entiende que sí, y a mí me parece que efectivamente es así. De hecho, el fallido proyecto de los MASC contemplaban que se tuviera en cuenta, primero como hecho flagrante, contrario a la buena fe y, por tanto, rayano al abuso procesal, el no acudir ni siquiera a la actuación previa. Eso se considera que es realmente un desprecio a la propia cláusula. Sin embargo, una vez obtenida la sesión previa, el hecho que después no se llegue a mediación es un tema distinto. Hay que señalar además que el rigorismo que en materia de confidencialidad tienen los mediadores tiene una importante excepción en aquellos supuestos en donde no se acude al acta previa y el mediador puede informar a la autoridad judicial de qué parte ha sido la que han acudido y en qué términos y condiciones. ¿Puede existir
un cumplimiento moroso de la cláusula de mediación, pues bueno, se entiende por cumplimiento moroso no pasar del acta previa. Veremos qué ocurrirá con ese no pasar del acta previa y no llegar más a más. Acabo ya diciendo de que, a mi juicio, las cláusulas de mediación, las cláusulas escalonadas de mediación y arbitraje, son herramientas útiles para, uno, crear cultura de mediación. Dos, sensibilizar a los operadores jurídicos que la mediación es una oportunidad que tiene que ser tenida en cuenta. Y tercero, que efectivamente esas cláusulas están protegidas con una excepción dilatoria que dota de las mismas de eficacia jurídica. Muchas gracias. Moltíssimes gràcies, Toni. I ara passem ja a la senyora Marta Martínez Gellida. Marta és llicenciada en Dret per la Universitat de Catalunya, de Barcelona, perdó, i a través del curs que impartia el Consell de l'Advocacia Catalana, amb el Toni Vidal com a director i l'Anna Vall com a la seva professora preferida, es va fer mediadora. És degana de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats i Advocades de Tortosa, consellera del Consell de l'Advocacia Catalana, actualment amb el càrrec de vicepresidenta. Com a entitat públic, tots els col·legis professionals formen part del Consejo General de l'Advocacia Espanyola, on hi és consejera i porta el grup Treball Pro Bono. A més, forma part de la Comissió Espanyola del Consell d'Advocats i Advocades d'Europa, membre dels 20 del Consolat del Mar, però el que més li satisfà és presidir la Comissió de Mediació i ADR del Consell de l'Advocacia Catalana. Amant i defensora de les Terres de l'Ebre i gran corredora de curses de muntanya i maratons, avui ens farà una especial marató, i més que res per la rapidesa que et demanaré, sobre els següents temes: dret col·laboratiu, figures d'ADR, comediació, requisits de procedibilitat, oferta vinculant. També ens explicarà què és el gestor del conflicte, el significat de la figura tercer neutral o la possible intervenció d'altres professionals en la mediació. El que tinguis temps. Bon currículum. No, jo em fico ja el monitor en marxa i acabaré aviat davant de tanta gent il·lustre que mos ha explicat ben bé el que és la mediació, notaris, registradors. A mi sempre m'agrada començar escoltant a l'altra gent, perquè jo tinc que aprendre més de l'altra gent que no pas vosaltres de mi, no? I per què ho dic això? Perquè m'ha sorprès molt que vostè mencionés l'arbitratge d'equitat, que l'hem de recuperar. M'agrada molt que hagi parlat de la cultura de la negociació, fins i tot que la consellera parla d'un tema d'estat estratègic, d'una estratègia per a implantar la mediació i altres sistemes, ara diem, d'autocomposició, per a resoldre els conflictes. I sobretot dir-li al senyor Valdecasas molt de goig de que el primer lloc que hagi estat com a registrador hagi estat al meu territori, a Candesa, i que de veritat és que un cor alegre permet ampliar molt bé la visió que ara portem a terme en el tema de la mediació. M'agrada perquè, a veure, jo represento a l'Advocacia Catalana i dic que estic molt orgullosa de formar part del Consell i sobretot de la Comissió de Mediació ADR, perquè no només l'advocacia està per a convèncer de que els sistemes d'autocomposició, no vull dir ni alternatius, ni la famosa paraula MAS, perquè no sé ni quina paraula s'adoptarà, no és només l'advocacia la que és una mica la pedra del carro que no deixa circular ben bé aquest sistema de mediació, sinó que penso que és la ciutadania. Avui en dia estem en guerres, avui en dia en eleccions, quan s'estan parlant no hi ha mediació entre els nostres polítics i fins i tot no hi ha mediació per a poder resoldre una guerra. Per tant, penso que la ciutadania encara està molt per a dir jo vull guanyar i no vull pactar, no? En quant a l'advocacia, per exemple, quan jo me vaig esgarrifar, i permeteu-me que ho digui d'aquesta manera, quan, ostres, se convoquen eleccions i es deixa la llei de deficiència processal a un calaix, possiblement o no. En seguida vaig trucar a Madrid, al Consejo General de l'Advocacia Espanyola, i vaig dir, què passarà amb això? Dic, bueno, està esta llei moliada con fondos europeus, és possible que a lo mejor por decreto ley pugui tirar endavant. Per què? Perquè s'ha treballat molt per aquesta llei i s'ha treballat molt en l'àmbit del requisit de procedibilitat. Mireu, nosaltres, almenys el meu sector, i possiblement algú no estarà d'acord, però jo és el que penso, si no ens imposen una cosa, no pugem dalt del carro.
Llavors, el requisit de procedibilitat que s'havia pensat una mica en què era bastant dur respecte si afectava la tutela judicial efectiva o no, i Europa ho va deixar-ho clar, que no afectava la tutela judicial efectiva, i molts de juristes com vosaltres estan dient que no està afectant la tutela judicial efectiva, per a nosaltres era un reconeixement important i sobretot perquè dintre, no només del Consell d'Advocacia Catalana, sinó del Consell General de l'Advocacia Espanyola, se defensés el requisit de procedibilitat com a eina molt important per a poder acudir a un altre sistema abans per a resoldre el conflicte. I quina part té l'advocacia aquí? A veure, jo l'advocacia la considero com des dels romans, que estem tractant el conflicte, és que no podem dir d'una altra manera, l'estem tractant des dels romans. Però per a impartir justícia o per ajudar els nostres clients hem d'anar davant d'un jutge? O podem parlar d'aquestes clàusules escalonades i puguen anar a un àrbitre, a un mediador, a una mediadora, a un conciliador, a una conciliadora? Bé, jo penso que nosaltres hem de mostrar a l'advocacia, o almenys des del meu àmbit, hem de saber quina és la manera més adequada, i aquí sí que dic adequada, per a derivar els nostres clients a un sistema determinat. Per exemple, jo estava parlant un dia al col·legi de psicòlegs, perquè estic veient gent que està venint a la peixera aquella que van fer els psicòlegs, i dir, ostres, a mi si parlés de buques i de naus i tingués un conflicte, jo com a jurista podria mirar-me la legislació, però m'agradaria que al costat meu fes una comediació en un altre especialista que me digués de quina manera tractar el conflicte. No? Te miro tu perquè ho vaig estar parlant en tu. Per tant, entro en la figura de la comediació. Entro en la figura de la mediació, sobretot perquè també veig un altre company que també ha estat professor meu que utilitza molt aquesta eina per a poder solucionar els conflictes familiars dintre de les empreses, perquè els òrgans d'administració de les empreses no es queden aturats. Val? En aquest cas, per què utilitzo una mediació? Perquè penso que tinc que derivar al meu client a que vagi un mediador per a que el conflicte se resolgui abans de que se'ls comenci. És a dir, els conflictes es resolen per sentiments que tenen les persones, que no podem evitar-los. I se crea un conflicte, se crea com una bola, llavors has d'anar a un jutge que t'ho resolgui. Si tu es comences a percebre que aquest conflicte existeix en anterioritat, com a advocada d'empresa que soc, nomeno un mediador o una persona que pugui solucionar aquest conflicte perquè permeti a les parts dir-se les coses ben clares. Però després me n'he donat compte que enviaria, i ho dic per la pràctica, ja porto 5 minuts, acabaré en seguida, perquè així... la pràctica utilitzo un altre sistema, que és la conciliació, en temes en què no només les parts formen part del conflicte, sinó que hi ha terceres parts que formen també part del conflicte, però que no estan dintre del contracte. Per exemple, parlo de la propietat, del contractista i del subcontractista. Resulta que el subcontractista, que és l'últim que està treballant, per exemple, a una infraestructura com un hotel, que és el que col·loca, per exemple, el mobiliari, no li paga el contractista perquè la propietat no paga al contractista. I el contractista no paga el subcontractista. Com he resolt aquests conflictes? Si els porto a la via judicial, trigaré 4 anys. M'ha passat. A Benidorm he estat 4 anys per a resoldre un conflicte d'aquesta envergadura. Entre 150.000 euros de procediment, de quantia del pleit, val? Per a resoldre per via judicial, ja no ens aclarim a veure de quina manera executarem la sentència. Val? Ara, com ho hem resolt? No per una mediació, sinó per una conciliació. Perquè la conciliació, el conciliador i la conciliadora ens permet que doni una possible solució a les que les parts se puguen acollir a la mateixa. I això m'ha permès que no només aquelles persones o aquelles empreses que han fet el contracte o que han signat un contracte o han formalitzat un contracte d'obra puguen formar part d'aquesta conciliació, sinó que també la propietat entre, la qual tindrà una acció de repetició si alguna de les parts resulta condemnada per una quantitat determinada. No sé si m'he explicat bé, però el que intento dir-vos és que l'advocacia està per a gestionar el conflicte i no només per anar davant d'un jutge per a que ens dicti una sentència, sinó fins i tot per anar davant d'un àrbitre, sinó fins i tot per a determinar quina és l'eina més potent per a que aquest conflicte pugui ser resolt per una persona determinada, en aquest cas pot ser un jutge, per què no? Perquè no hi ha altre sistema que ens pugui anar millor, sinó que també podríem anar o bé un mediador, un conciliador, i al final
l'eina en la que jo personalment, personalment m'he sentit més a gust és en el dret col·laboratiu. És on he intervingut com a advocat. És on he tingut la necessitat de resoldre i ajudar molt, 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 molt al meu client o a la meva clienta, perquè si jo no resolc o no ajudo a resoldre el conflicte d'esta manera, jo no seré l'advocada que portarà el pleit. Tindré que derivar el pleit a un altre company o una altra companya o un altre despatx que no sigui el meu. I què hi ha a una taula de dret col·laboratiu? Estan els advocats, estan les parts, estan els psicòlegs si veiem que hi ha un conflicte familiar o subjectiu, estan els arquitectes si veiem que hi ha un conflicte de vicis de la construcció. I fins i tot, en juntes de compensació en urbanisme, és l'eina que més m'ha anat millor. Per què? Perquè a la taula del dret col·laboratiu, a banda d'estar els advocats de totes les parts, han estat també l'administració pública, l'Ajuntament. I com que resoldre un conflicte urbanístic en base a unes lleis bastant imperatives, en juntes de compensació on la voluntat de les parts té molt que decidir, però tenen que pagar sí o sí les quotes d'urbanització, és l'eina que més m'ha solucionat per tirar endavant la reparcel·lació o un pla parcial. Bé, jo només he empleat 9 minuts, he avançat una mica més el temps, dir-vos que estic molt agraïda que m'hagueu invitat, però que jo no estic per ensenyar, sinó per aprendre de vosaltres. E intento mostrar en la petita experiència que tinc, no?, de que l'advocacia, almenys la catalana, vos ho dic ben clar, lluitarà per a que sapiguéssim fer bé això de les derivacions al professional pertinent per a solucionar el conflicte. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies, Marta, molt interessant. I ara sobre torn de preguntes. Algú té alguna pregunta? Sisplau. Elisabet. Ah, bueno. Bueno, bon dia a tothom, moltes gràcies. Gràcies al Centre de Mediació, al departament al que pertanyo, per organitzar aquestes jornades tan interessants i amb ponents tan excepcionals. I la meva pregunta en principi va pel senyor Tornos, però també crec que poden fer la seva aportació també al senyor Bosch, atenent a que ha parlat de la inclusió de les clàusules de mediació, i parlo específicament en l'àmbit de la contractació pública. Totalment d'acord, precisament en la jornada que es va celebrar el dia 1 amb els advocats de la Generalitat sobre, vaig valorar jo també, fer més impuls a la mediació en via administrativa. També vaig valorar fer les coses millor de que es fan, no caure en automatismes per evitar precisament conflictes en via administrativa i a l'àmbit judicial, i aquí prenem nota nosaltres, de no fer les coses com sempre s'han fet i així evitarem conflictes. En l'àmbit de la contractació pública coincideixo que sí, que a l'àmbit de l'execució del contracte pot ser molt viable la mediació, però em plantejo el problema de... Clar, moltes vegades nosaltres no fem segons quines actuacions, segons quines modificacions, no només perquè la llei no ens ho permet, sinó per derivada de la doctrina de juntes consultives de contractació que no suposin modificacions substancials, que d'haver tingut en compte els licitadors inicials s'hagués derivat el contracte d'una altra manera. Llavors, moltes vegades aquestes revisions o modificacions i de més no es duen a terme no perquè no arribis a un acord, no perquè no valoris aquest desequilibri, sinó per les conseqüències que tindria amb els anteriors licitadors. Per això coincideixo que a vegades és difícil perquè encara que sembli que tens una relació bilateral, al final hi ha tercers afectats externament que pot derivar en altres conseqüències. Pot ser la modificació per la nova incorporació de la directiva de l'article 103 possibiliti revisió de preus que fins ara no es possibilitaven, però sí que és cert que en departaments com el nostre, en el que tenim serveis finalistes, arribar a un acord amb el que porta l'adjudicació del contracte és molt més fàcil, o hauria de ser molt més fàcil, que no trobar una altra solució alternativa, una nova licitació i de més, que perjudicaria el servei al final. En tot això, coincident amb aquesta consideració, em plantejo, seria oportú incloure en els plecs de clàusules administratives la previsió de la mediació? Seria millor incorporar-lo en la formalització del contracte?
sens perjudici, lògicament, que les pròpies lleis de procediment administratiu o la pròpia llei de contractes ho prevegi de manera expressa. Ho veurien adequat incloure en quin punt o no cal perquè ja ho preveu la llei i de més? Gràcies. Sí, no, molt interessant. A veure, és el tema de com es pot impulsar la mediació en la contractació pública impulsant-lo d'alguna manera. No? Una via pot ser a través de que la llei ho digués. No? Aleshores, aquí tindríem aquesta cobertura. Si no, jo no ho he dit, però el que ara s'apunta és l'altra possibilitat. És a dir, sense modificar la llei, en els plecs de clàusules administratives, claro. En els plecs de clàusules administratives, l'administració pot imposar la mediació. Ho pot imposar. És a dir, per resoldre els conflictes que es donin en l'execució del contracte, la pròpia administració diu en el pliego que se sotmetran aquests a la via de la mediació. Si estan els plecs, això després en la formalització claro. Del contracte es tindria que recollir. I, per tant, una via de forçar-ho, jo crec que pot ser, evidentment, introduir-ho en les clàusules generals de contractació o en els pliegos de contractació, en les clàusules de contractació, en els pliegos administratius de contractació. Jo crec que d'aquesta manera es vincula. I aquí apunto una cosa que ja s'ha dit, és a dir, l'obligatorietat d'aquesta clàusula no vulnera en absolut el dret a la tutela judicial efectiva, perquè el que sí que jo crec que obliga i s'ha dit és anar a la contractació, que és a la mediació, perdó. Però no acordar. Però no acordar. El que no pots, evidentment, claro. El que no pots és imposar que lleguen a un acuerdo. No, no. Tu el que sí que pots fer és imposar que vagin a la mediació. Com en la mediació intrajudicial. El jutge o el tribunal el que sí pot fer en la sessió és crear una sessió informativa. És a dir, anem a fer una sessió informativa a la mediació. I aquestes, vostès, les dues parts del conflicte, tindran que venir i tindran que assistir a la sessió informativa. Jo els hi acotaré el tema de la mediació, a partir d'aquí els hi puc dir, en 3 mesos tenen que mirar d'arribar amb un acord, si arriben, perfecte, però evidentment no els imposes l'acord, però si els imposes que hi vagin, que tractin de la mediació. No? S'ha apuntat una altra cosa, això ja és molt... No? Si la modificació que es pugui introduir a través d'una mediació, si això es pot entendre que la modificació d'un contracte forma part de l'execució del contracte o forma part de la fase d'adjudicació, perquè és cert, com has dit, que hi ha jurisprudència que diu, home, és que si usted me modifica, no, les condicions d'execució del contracte, si los otros licitadores hubieran sabido que esta modificación existiría, hubieran participado o hubieran hecho otra oferta. Por lo tanto, això ja no forma parte de la ejecución, sino que forma parte de la fase d'adjudicació. Però bueno, això ja és una derivada molt, molt de detall, no? Jo podria apuntar solament una cosa de que, home, la mediació com a concepte, com a procediment estructurat, té un gran avantatge i és probablement la força més important de la mediació, que la mediació pot resoldre tots els problemes. O sigui, no hi ha una demanda que diu, o sigui, no hi ha una congruència. I això en l'àmbit administratiu requeriria, crec, una sanció legal, no? Perquè molts problemes que afloren en un contracte tenen derivades diferents, subjectives, etc. I també amb els contractes administratius, problemes amb l'execució, entre la pròpia administració i els executants dels contractes d'obra pública, etc., que poden anar més avall. Llavors, clar, el problema és que llavors ja surt del que és el plec de condicions i això requeriria una certa habilitació administrativa i legal. Teníem una altra pregunta? Sí, se'm sent? Sí, perfecte. Sí. Hola, bon dia. En primer lloc, gràcies als 4 per les ponències, m'han semblat molt interessants. Mi pregunta és per al senyor Fernández del Pozo. Dentro de les funcions sancionadores que tenen els registradors d'anàlisi de les clàusules contractuals que deben ser inscrites en el registro, com creu vostè que en pro de favorecer els acords de mediació como forma de resolución alternativa de conflictos entre particulares, se debe utilizar esta potestad que tiene el registrador cuando los acuerdos a los que se ha llegado en una mediación, su eficacia va directamente relacionada con la inscripción de esos acuerdos en el registro? Y si me permite, le pongo un ejemplo muy rápido. Acreedor y deudor mantienen una deuda, me lo invento, de 100.000 euros. El deudor no puede abonarla antes de un procedimiento judicial. Acuden a la mediación, el acreedor en el procedimiento de mediación con el mediador delante,
pues bueno, le dice al deudor, oiga, usted tiene tal finca X que cuesta más de lo que usted me debe. El deudor, por lo que sea, lo acepta, el mediador hace las consideraciones que entienda oportunas, se hace la oportuna escritura de dación en pago conforme se intercambia la propiedad del inmueble por la deuda, eso llega al registro y el registrador aquí puede o bien entender que eso es un pacto comisorio, que hay un desequilibrio importante entre las obligaciones de acreedor y calificar negativamente, por lo tanto la mediación no ha tenido ningún sentido, o entender que ese acuerdo ha sido libremente acordado por las partes con la figura intermediadora del mediador e inscribirlo. ¿Hasta qué punto cree usted que el registrador debe entrar a valorar estas cuestiones puramente ya más externas del acuerdo en pro de favorecer la mediación? Gracias. Bueno, vamos a ver. El registrador debe primero, en su caso, inscribir cuando está suficientemente determinada, cosa que no siempre ocurre, una cláusula de sometimiento a mediación o arbitraje. Que es, es decir, tiene que calificar la inscribibilidad del pacto de sumisión a mediación o arbitraje. Punto primero. Y eso se califica y no crea que plantea problemas menores, porque tiene que determinarse y especificarse bien la cláusula. Segundo, en el caso de que haya una controversia y un medio alternativo y se utilice una avenencia, el problema que se plantea es, por una parte, formal y por otra parte, sustantivo. Formal, ¿cuál es título inscribible? En principio, si la avenencia es intraprocesal, resolución judicial, y yo soy partidario de manera directa, es decir, un mandamiento directo sin necesidad de ir a ejecución y luego a escritura y luego a saludar al vecino. No, yo creo que es directamente inscribible. No está así la doctrina de la Dirección General, pero sí todos los tribunales, porque hay fe pública judicial. Yo creo que existe, más que nada porque lo dice la Ley de Enjuiciamiento Civil. Pero luego, supuesto que sea una conciliación, pues se plantea el problema ante el registrador si es directamente inscribible. Esto es, si necesita esto pasar a la ejecución y toda la vía. Esto en la ley esta ya lo declaraba que lleva aparejada ejecución, la certificación del registrador que aviene a las partes y que no es... Porque es que además la intervención del registrador tiene especial sentido y permita que derive, que divague un poco cuando la controversia gira sobre cuestiones susceptibles de causar un asiento en el registro, una modificación de un asiento. Como dice en su caso, un crédito hipotecario, una inscripción de hipoteca, una modificación como consecuencia de una controversia durante la vida de la... Y entonces tienes que cambiar la modificación de la inscripción de hipoteca lo suyo es que si interviene el registrador y aveniendo a las partes, pues que la certificación de registrador sea directamente inscribible. Si es un tercero el que dicta, se ha planteado en la práctica, y se ha planteado en la práctica, yo en la experiencia que tengo con los arbitrajes, en qué medida el laudo arbitral, y aquí la cuestión se plantea en idénticos términos por el acuerdo de avenencia, el acuerdo de mediación, elevado no a escritura pública, a un título inscribible, hasta qué extremo se extiende la calificación del registrador. Es decir, si el registrador puede convertirse en una instancia revisora de la actuación del árbitro o de la composición, autocomposición intervenida por mediador. Tenemos resuelta en la legislación la cuestión de la extensión de la calificación respecto a los títulos judiciales. En la Ley de Jurisdicción Voluntaria, de hecho, hay un artículo incluso para los expedientes de jurisdicción voluntaria, pero hay una laguna legal en cuanto a la extensión del deber de calificación respecto a todas las avenencias en sentido amplio, desde los autos homologatorios de las transacciones, conciliaciones, laudos arbitrales, en fin, todas estas figuras plantean problemas de la extensión de la calificación y no hay una solución básica. Yo ahora le digo
que a mí se me ha planteado problemas con, aquí en Cataluña en concreto, con, una, con, unas, con laudos arbitrales que resultan contrarios a artículos, artículos estatutarios inscritos en el registro, a principios hipotecarios y tal. O sea, lo que tenemos claro es que no podemos ir más allá de la limitación de la calificación propia de que no puedes revisar una segunda instancia el fondo de, del asunto, pero entonces pierde utilidad la, la cosa esta. O sea, yo no voy a hacer el papel del Tribunal Superior de Justicia de Madrid, que entendía que todo lo imperativo es no dispositivo y que ataca la tutela judicial efectiva. Por lo tanto, la calificación no puede entrar en fondo, pero si hay defectos esenciales del procedimiento, si quedan indefensos derechos de tercero y resulta contradictorio con asientos previos en el registro, la calificación, me temo, pues puede determinar la, la no inscribibilidad. Bueno, pues és ja el moment de finalitzar aquesta primera taula rodona. Moltes gràcies als ponents, ha estat interessantíssim. I ara crec que amb unitat d'acte fem un sube i baja i comença la segona. Ara... Molt bé, moderadora. Molt bé, professor. Joaquim Torno, de l'administratiu. I encara t'agrada l'administratiu? Ui, he anat tallant molt, ho sento, però és que m'estaven... Però urbanisme sí. Però veig que portes temes. En l'àmbit de l'urbanisme, en els procediments de compensació. No ho he pogut solucionar així. És crucial. És que si no és un guirigai. Doncs ara quan t'he vist, claro, ara no té el cabell. Està més calvo i té el cabell. Previes el cabell morenet i eres molt jove llavors, perquè jo vaig estar al 85-90. Estaves de rector també, vas estar rector o de degà i fer els exàmens on tu orals. Part del que has dit, quan han llegit el teu currículum, t'han dit que estàs com una comissió de prou. Sí. Volguis el cinturón? Bueno, com ho vulguis. No, de moment m'ho estàs posant bé, eh? Sí. Ahí, venga. Sí, tens ben posat, vaja. Vale. Bueno, hombre, mi amigo de la caixa, a punto de haberte expedientes. Es broma. Perfecto. Sí. No, voy a hablar ahora de la ley esta última un poco, ¿no? De vivienda, que hay que hacer ahora antes de presentar una demanda en las hipotecas. Lo puede pues, poner... Ah, ¿esto se puede enganchar? Sí, sí. Pues ahí, en eso estamos. Algo voy a decir. De la comunidad autónoma. No, no, nosotros lo estamos trabajando. Yo mañana tengo una reunión. Bueno, ahora ya se lleva. Bueno, ja sobre el tema. Ja vull hablar-ho. Sí, hem d'avançar amb això. Avui jo us faré unes reflexions que són amb la línia que havíem estat parlant amb l'Elisabet. Sí, jo crec que sí, que lo tenemos un poco claro. Amb l'Elisabet, i ja li vaig dir... Hi ha algun problema que també no diré aquí, però bueno. Crec que hem de parlar... Tenim... Sí, tenim feinada per part d'això, i crec que podem fer coses molt xules. Ja, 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 ja.
Sí, correcte. Sí, correcte. Hem d'anar treballant perquè nosaltres realment ens hem agafat molt en sèrio i tenim moltes ganes de fer moltes coses. A veure, jo no crec que cap. Ah, bueno, sí, però, de l'assessoria. Ja. Parla en castellà. Parla en castellà. Complica. Jo no he treballat amb pinganillos més còmodes. És com molt de televisió espanyola, això. Total, no? No tinc cinturó, no. Ah, sí, coneix molt, es coneixen de fa... De seguida li vaig dir... De la prehistòria, coneixem. Dic, és que tot arreu, també sempre em donen... Pobre, i tota la colla, coneixem. Sempre tothom me dona records per ell. Perquè... Tancada, sí. Dic, ets el més conegut de tot Pimec, dic, més que president i tot. Val. La veritat aquesta. És que sí, són molts anys. I... Sí, amb l'Àlex, a més, m'hi han treballat molt, moltes encantada, coses. Encantada, eh? Que bien. Oh, yes. Farem sí. Encara hi treballem, vull dir, amb càmeres residus, està sí, molt bé. Vinga. Sí, sí, estupendo. Que ara som actiu. Ara ja no sé d'on... Ai, moltes gràcies. El PowerPoint, no sé tu passes, si m'ho aniran passant. Sí, te l'aniran passant. O tenim un passador. Sí? Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per estar aquí. Bé, després d'aquesta conferència magistral del senyor García Valdecasas, de les diverses ponències que ens han exposat experts juristes des dels diferents àmbits registral, notarial, de l'acadèmia i de l'advocacia, ara ens han deixat el llistó molt alt. Però aquesta segona taula pensem que també pot ser molt interessant, bàsicament perquè serà una miqueta l'aterratge a la realitat, no? Veure quines són les conseqüències pràctiques de tot aquest anàlisi jurídic que s'ha fet prèviament, no? I per això tenim aquests convidats que tinc el plaer d'anunciar-vos, que us haig de dir, ja de prèvies, que només trucar-los tots de seguida van dir que sí, que volien participar avui. Per tant, moltíssimes gràcies, i això que vagi per endavant. Després us els presentaré cada un en el moment que parlin, però sí que ja us avanço que venen des de l'Agència Catalana de Consum, el cap de servei de normativa de l'Agència Catalana de Consum, la vicepresidenta de la patronal PIMEC, petita i mitjana empresa de Catalunya, una experta mediadora i advocada i processalista, i finalment el director de l'assessoria jurídica de la Caixa, de CaixaBank, l'àmbit contenciós, que també tenim l'honor de que ens acompanyi. Per tant, començarem, farem també 10 minuts, jo sí que us pregaria que ens ajustéssim una mica, perquè així deixarem obert el torn de preguntes que ens puguin, tots els diferents assistents puguin participar en aquest debat. Bé, en primer lloc, en Quim Bernat, que com us deia abans, ve en nom de l'Agència Catalana de Consum, és el cap de servei de normativa, és llicenciat en dret, diplomat en dret civil català, té també el màster en ciències de consum, ha dedicat tota la seva carrera professional a l'àmbit de comerç i consum. Va començar com a inspector del Departament de Comerç, Consum i Turisme i des de llavors doncs, ha ocupat fins a l'actualitat diversos càrrecs, fins ara que és cap de servei. I finalment dir-vos que des del 2005 és representant de la Generalitat de Catalunya al grup de treball de normativa de l'Institut Nacional de Consum. Quim, sisplau. Val. Moltes gràcies. En primer lloc, com no, donar les gràcies a... al Col·legi de Registradors, al Departament de Justícia, a l'Acadèmia de Jurisprudència per comptar amb l'Agència Catalana del Consum en aquestes jornades. No? També li agrairia a la moderadora que em falti un minut o així. Jo a vegades tinc tendència a parlar massa, no? Avisar-me per tallar. No sé si el que diré serà molt interessant o no. El primer que vull dir és que em sento una mica com una rara avis, no? He vist les ponències anteriors, tot eminències, tots trajats, amb traje, jo vaig aquí amb un polo, com un funcionari qualsevol que treballa aquí a la primera planta, aquí sobre mateix, no? Doncs, i llavors em sento una mica estrany. I després, perquè la meva visió, evidentment, la meva visió serà des d'un punt de vista de dret del consum, no sé si ben o mal dret del consum, una barreja de dret mercantil, de dret civil, de dret administratiu, és un poti-poti una mica de tot, no? El que diuen el dret del consum. I després,
Doncs perquè em basaré, evidentment, en les relacions de consum i des d'un punt de vista bàsicament administratiu, perquè encara que la presentació posi cap de normativa, també porto el servei d'una cosa que, bueno, és no, però, bueno, també ha d'existir, de procediment sancionador. És normativa i procediment sancionador. Una mica estaríem al principi, a l'elaboració de les normatives de consum, i al final, no? El que no les compleix, doncs sancionar-la, que també faré una mica d'esment de mediació i procediment sancionador. Perquè aquí s'han parlat algunes coses les repetiré perquè ja s'han dit, i també he de dir que jo crec que estem d'acord tots des d'un punt de vista tan administratiu com des d'un punt de vista més de dret privat amb el que s'ha dit aquí sobre les clàusules. No? Voldria començar, de fet jo diria que aviam, vaig preparar una presentació de 20-25 transparències, em van dir 5 com a màxim, al final m'han sortit 8, costa reduir, però intentaré reduir. Jo entraré com a elefante por cacharrería, que es diu. Per aquí es parlen de clàusules de sotmetiment, previs, d'adhesió, etc. S'ha parlat, clar, des d'un punt de vista privat, entre empreses. Ja us he de dir que des del punt de vista de dret del consum, una clàusula de sotmetiment previ a un arbitratge és nul·la. Però és nul·la no perquè ho diguin els tribunals, ja tenen sol, sinó perquè ho diuen el Real Decret Legislatiu 1 del 2007, que és el que de consumidors i usuaris. En matèria de relacions de consum, sempre que hi ha un empresari en un costat i un consumidor final en un altre, una clàusula prèvia de sotmetiment a arbitratge previ és nul·la. Entre altres coses perquè et faria renunciar al que hem parlat aquí, també el que s'ha dit, de la tutela judicial efectiva, i a més això és una clàusula ex lege. No? Hem de tenir molt en compte que posa la nota, parla d'arbitratge, eh? No parla de mediació, no ens espantem. L'elefante entra por cacharrería, però bueno, entra a poc a poquet, eh? No entra allò a saco. No? Llavors tenim una llei important, que és la llei que incorpora a l'ordenament espanyol la resolució, el de la directiva de resolució alternativa de litigis a nivell de tota la Unió Europea, no? I l'adapta a l'ordenament espanyol. És una cosa important també perquè abans la mediació de consum funcionava a part del que era la mediació civil i mercantil, perquè estava exclosa expressament per la llei de mediació civil i mercantil. A partir d'aquí se suprimeix aquesta exclusió i la mediació de consum també pot recaure en qualsevol organisme habilitat, en qualsevol organisme de mediació que no està, diguéssim, que no està monopolitzat pels organismes de consum, no? com estava fins ara, encara que, com veurem al final, els organismes de consum, clar, l'única mediació que fan és la de consum, no fan la mediació laboral, ni la mediació familiar, ni els altres tipus de mediacions. I clar, i treballem i es fan moltes mediacions, eh? Molts milers de mediacions cada any, i veurem el resultat, que crec que no és massa, no és dolent, vaja. Per tant, també la llei aquesta diu que no són vinculants pel consumidor els acords subscrits abans del sorgiment del litigi. No? Per tant, un acord d'arbitratge posat ja en un contracte, quan signes el contracte d'adhesió, abans que sorgi el litigi, seria abusiu ex lege, o sigui, perquè ho diu la llei. Per tant, aquí no crec que poguéssim discutir massa en aquest tema en els contractes de consum. No? Després hi haurà el tema de mediacions. La mediació sí que seria possible, entenc jo, i com s'ha dit aquí, no només en l'àmbit entre empreses, sinó en l'àmbit de consum, perquè la mediació no barraria el pas als procediments judicials. Eh? Jo, a modus d'exemple, pràctic, l'any 2014 vam modificar el Codi de Consum i amb un article, no sé si és el... Ahir me'l sap de memòria, el 241-2 o alguna cosa així, sí. Doncs vam posar la mediació com a requisit previ per presentar en el tema de matèria hipotecària, en matèria d'incompliments en matèria hipotecària, com a requisit previ per presentar una demanda administrativa o judicial. Clar, l'Estat es va interposar un recurs de constitucionalitat perquè va dir que administrativa vale, judicial no. Pel tema de dret processal. Jo vaig estar a la comissió bilateral, negociadora, el recurs, jo vaig estar explicant i tots anaven fent sí, hi ha la comissió aquella per videoconferència, tots com molt els del ministeri. Dic, és que la mediació no implica el sometiment de les parts de la mediació, l'únic que se'ls obliga és a seure a la taula. Si un cop s'han assès a la taula, es poden aixecar de la taula i dir, mira, tu, ja n'hi ha prou, no em va bé això, adiós, muy buenas, m'aixeco i adiós. Pues ja està feta la mediació. Cal aquí fer un acte de mediació o
El mediador, bueno, el que diu el decret de mediació, no? de consum, que tenim regulat, també de dir que mediació de consum tenim un decret de la Generalitat específic que regula la mediació de consum i tot el procediment de mediació de consum. Doncs es fa el procediment i s'aixequen de la taula i ja dius tot sí, però bueno, malgrat això van interposar el recurs d'inconstitucionalitat. I el Tribunal Constitucional va sentenciar que la mediació era... abans d'una resolució administrativa era possible, abans de fer una demanda, una denúncia, una reclamació administrativa, i es manté el Codi de Consum. Però judicial no, però no perquè no es pogués fer, sinó perquè consideraven que era dret processal. I com que era dret processal, la competència exclusiva de l'Estat. Bueno, no ho van considerar tan malament quan l'Estat recentment aprova, i d'això en parlaré també, i bueno, vaig avançant perquè no em quedarà temps, la llei 12/2023, la llei de vivienda, i la llei de vivienda... amb uns termes no iguals, similars, perquè hi ha uns requisits previs, que el demandant sigui gran tenidor, que la persona demandada sigui vulnerable, si estigui en situació de vulnerabilitat, sigui un col·lectiu vulnerable, s'obliga a fer un procediment de conciliació, diu, intermediació, conciliació, intermediació, prèvia a la presentació de la demanda judicial, ja sigui per impagament de lloguer, modifica la llei d'enjudiciament civil, per la 250, llei d'enjudiciament civil, o... inclús es faci un article 655 bis, o abans de presentar una demanda per execució hipotecària, no? Per impagament de l'hipoteca. I hi ha una disposició transitòria tercera que diu que tots aquests procediments que havien estat suspesos per la Covid i que ara s'aixeca la suspensió el 30 de juny, doncs no continuaran els llançaments ni els desnonaments fins que no hi hagi constància que s'hagi fet aquesta conciliació o intermediació prèvia. A Catalunya hi estem treballant, i més una cosa molt urgent, perquè el dia 30 de juny ens acaben els terminis amb el Departament d'Habitatge, i aquest procediment de conciliació i mediació, en principi, la idea que tenim és vincular amb aquest article del Codi de Consum i una disposició transitòria també, que mentre no reguli un reglament específic per això, s'utilitzarà el decret de mediació de consum per aquest procediment, abans de presentar les demandes judicials. Abans el Javier me preguntava, aviam si tens alguna idea, perquè clar, la caixa tenim. Doncs mira, ja més o menys, i això ho portaria en principi, està pensat que ho porti el servei d'Ofideute, que és un servei que té el Departament d'Habitatge, que fa mediacions, però només específicament en matèria d'habitatge. No? I llavors aquesta és la idea. Hem parlat amb ells, i jo quins problemes hi veig aquí. Potser vosaltres aquí, jo dic, mira, jo els preguntaré, demà tenim una reunió amb els d'habitatge, aviam si ells tenen la solució. Primera cosa, que clar, la mediació de consum sempre l'ha de demanar el consumidor, l'ha de sol·licitar. En aquest cas és una mediació ex lege, una mediació que fixa la llei i que a més és el gran tenidor qui s'ha de moure. És una mica estrany perquè és el gran tenidor qui ha de demostrar si l'altre és vulnerable o no és vulnerable, no? I és el gran tenidor qui ha d'anar al procediment de mediació, no és el consumidor, normalment és el consumidor que és qui l'insta. No? I en aquest tema, bueno, això ho podrem saltar, perquè bueno, si li podem fer firmar. Però el segon problema ve, clar, moltes hipoteques o molts contractes d'arrendament estan en nom de diverses persones. Estan en nom de diverses persones, hi ha diversos cotitulars o copropietaris. Per fer una mediació, i això es pot estendre a altres temes, i aquí llenço una pregunta, que per fer una mediació, per poder fer aquesta mediació, necessitem la signatura que ho demanin tots els copropietaris, o només que ho demani un en tindríem prou? Amb l'aplicació d'aquella teoria, jo quan vaig estudiar fa molts anys, que el que beneficia a los comuneros, los copropietaris, cuando beneficia a la comunidad, uno solo pot prendre la decisió, quan perjudica, no, que es necessita la majoria, o depèn de com l'unanimitat. Clar, aquesta és la primera pregunta, i després, al final, l'acte de mediació, conforme s'ha fet la mediació, si ha donat resultat, cap problema. Si no ha donat resultat, l'acte de mediació, cal que la signin tots o només que la signi un? Cal que la signi als jutjats, això ho hem de preguntar, aquí no hi ha representants de la judicatura, m'agradaria preguntar-los si la judicatura, si els jutjats i tribunals admetran un certificat de l'òrgan mediador, Ofideute, en el cas de Catalunya, dient, mira, s'ha intentat la mediació i no ha donat resultat per admetre la demanda. O bé necessitaran l'acta signada per tots els participants de la mediació, perquè sabeu que la mediació té un procediment administratiu i és un procediment reglat. I s'acaba amb un acte de mediació que la signen tots. Perquè, clar, això endarreria molt també el procediment. Si l'òrgan mediador fa un certificat, la mediació, bueno, el procediment pot anar molt més ràpid. Si hem d'esperar
que la signin els demandats, els que tenen l'habitatge habitual, la vivenda, i els demandants, els executants, doncs que la cosa anirà més lenta, no? I un altre tema, bueno, això del Tribunal Constitucional ja ho he explicat, era molt ràpid, de l'arbitratge. Sabeu que hi ha arbitratges, per exemple, transports, jo no parlaré d'altres arbitratges, l'arbitratge d'esports és una mica sui generis. El Tribunal Constitucional ja es va pronunciar sobre la inconstitucionalitat de l'anterior llei de transports que obligava l'arbitratge previ, i sí que té una mena... No, parlem de transports i estem parlant d'un contracte de consum, també, perquè sempre són usuaris del transport amb els transportistes, que diu que si no s'exclou, que si les parts no ho excloven, doncs aniran a l'arbitratge, no? Això pel que fa a l'arbitratge. Ara, pel que fa a la mediació, no crec. I després un altre tema que s'ha parlat aquí, diu, quines mesures tenim? Abans el senyor García Valdecasas ha dit procedimientos per a clàusules abusives, les accions col·lectives, les accions de cessació i tal. I, bueno, i les sancions. Jo, com a cap de procediments, he firmat centenars, podria dir milers de sancions per clàusules abusives, sancions administratives. I a més aquí s'ha pronunciat, perquè també hi havia molta discussió que si abans era necessari per sancionar que es pronunciés un tribunal i declarés la clàusula abusiva o no abusiva, s'ha pronunciat els Tribunals Superiors de Justícia, s'ha pronunciat fins i tot el Tribunal Suprem, ja dic que no cal. Que l'administració pot considerar que hi ha clàusules abusives, no sé si això és una aberració jurídica o no, però pot considerar que hi ha clàusules abusives amb independència del que diguin després els tribunals o del que diguin això. I després, amb el tema, també s'ha parlat de què passa quan no un acord de mediació no es du a terme, com no s'executa. En el cas de consum, hi ha una infracció, al Codi de Consum, hi ha una infracció administrativa que és incomplir els acords de mediació o els laudes arbitrals quan s'ha arribat a l'acord. O sigui, pot ser sancionable. I si es incompleix reiteradament, podríem anar a multes coercitives, etc., totes les mesures que tindria l'administració per fer executar, doncs, aquesta mediació, no? Amb multes administratives, amb multes coercitives reiterades, no? Jo he posat uns exemples de clàusules. Algunes ho sento pels representants dels notaris que els he tret del fòrum notarial, que són aquestes clàusules escalonades, o les clàusules aquestes que això sí que en àmbit mercantil estarien permeses amb arbitratge, però amb consum no estarien permeses, eh? En consum serien, es consideraríem, clàusules abusives i, per tant, sancionables, eh? Aquesta és una que vam trobar amb una també en matèria immobiliària i diu, podrà someterse a la resolució dels àrbitres. Podrà, diu, home, podrà no és abusiu en si mateix. Si interpretem, si abans han dit, les clàusules tenen dos controls, no? El control d'inclusió de la clàusula, que en aquest cas diríem no és abusiu, però després hi ha el control de transparència. Home, si a una persona que és lega en derecho li poses aquesta clàusula, que no se la firma, i li dius, podrà ir, no? És que aquí ho diu, que anirem a l'arbitratge al col·legi. Anirà a l'arbitratge al col·legi, no ens enganyem. I aquí és un tema de transparència, ja. No és un tema de transparència, ho sabeu, la gran sentència de transparència és la de les clàusules sol, no? Que el Tribunal Suprem va dir, molt bé, potser sí que s'ha dit tot, però no s'ha dit com s'havia de dir. Faltaven coses, faltava informació aquí, perquè l'usuari, que és l'ego en la matèria, sapigués realment què estava fent quan signava una clàusula sol. I per això després es va obligar als notaris que la fessin manuscrita i la fessin firmar a part i, bueno, una sèrie de coses. Llavors, un minut, vale, acabo. Només acabo amb quatre dades perquè veieu que la mediació a consum funciona, almenys serà perquè tinc aquí representació de l'agència bastant que es dedica a mediació perquè es fa bé, no? Segurament, com totes les mediacions, però bueno, jo tinc que defensar, com deia aquell, vengo a hablar de mi libro, tinc que defensar l'agència catalana del consum, no? Nosaltres he posat les dades dels últims quatre anys, però això, com veieu, les dades són bastant estables. O sigui, del total de reclamacions que tenim, són milers, però no només les fa l'agència catalana del consum, sinó tots els organismes que tenim al territori de Catalunya que fan mediacions, els serveis públics de consum, que en diem, no? I estem entre un 40, normalment entre un 40 i un 50, tampoc per aquest any que es van fer el 54%, perquè seria algun tema bastant clar, doncs, però entre un 40 i un 50% de resolucions de reclamacions a través de la mediació, en consum. Perquè jo crec que la cultura no hi és encara de l'empresa, del consumidor segurament sí, però el consumidor vol procediments
Ai, perdó, que m'ha enganxat algú. Vol procediments ràpids, senzills i, sobretot, gratuïts. No? El consumidor i la mediació en matèria de consum ho és gratuïta. I després, en tema d'arbitratge, ja veieu que baixa el percentatge, perquè l'arbitratge, a més, tanca la via judicial i l'empresari, en tema d'arbitratge, aquí fluixegem una mica. Però en matèria de mediació jo crec que està bastant bé. Que, aviam, que jo diria com a conclusió, jo apostaria perquè els empresaris i per fer política empresarial, aquí tenim representants del sector empresarial, que aboguin per la mediació i incorporin la mediació en els seus contractes com una via de solució de conflictes. Jo diria que sí. I bueno, i aquí ho deixo. Està bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Quim. Bé, ara donarem la paraula a Emma Gumbert, que és la vicepresidenta de la patronal de la micro, petita i mitjana empresa de Catalunya. Té més de 25 anys d'experiència com a advocada laboralista. A més, té experiència en docència, en llocs de responsabilitat en òrgans de govern. També és membre del Consell Assessor del Tribunal Arbitral de Barcelona. I bueno, ens aportarà la seva visió des del punt de vista com a representant de la petita i mitjana empresa a Catalunya. Deixa'm dir que el lema de la Imma, el seu lema és "Gaudeix del camí perquè ser feliç és una elecció". A partir d'ara també és lema meu, m'agrada. Moltes gràcies. Gràcies, moltes gràcies a Elisabet, moltes gràcies al Col·legi de Registradors, al Centre de Mediació del Departament de la Generalitat de Catalunya i a l'Acadèmia de Jurisprudència per avui comptar amb nosaltres. No? I com bé deies, Elisabet, avui no com a jurista ni com a advocada, i faré més de rara avis que tu encara, perquè tot i que jo me dedico això, no? Soc advocada i soc mediadora i també estic al Tribunal Arbitral. Quan les administracions s'acosten a nosaltres i quan parlem de mediació i s'acosten a aquest barret, no? Que jo porto també com a patronal de la petita mitjana empresa de les micros i de les persones autònomes, que també les representem, no? Hem de fer un out of the box, no? Hem de sortir del debat jurídic. No faré debat jurídic perquè a més és que la taula anterior ha sigut magnífica i més dit molt identificada i el debat ha estat molt ben centrat. No? Quan s'acosten a nosaltres com a PIME, que és la pregunta sempre és com arribem a les petites i mitjanes empreses, perquè això sigui realitat, perquè tot això que debatim ha de tenir una aplicació pràctica. No? I aquesta aplicació pràctica, doncs, quan el nostre teixit empresarial, per tots aquells que potser desconegueu una mica PIMEC, el 99,8% de les empreses a Catalunya són PIMES, el 70% del PIB el representen les pimes i el 65% de l'ocupació la representen les pimes, doncs no ens estranya que siguem, doncs, un agent absolutament tractor de poder impulsar aquesta mediació. Això és un mapa, a més, que no només es dona a Catalunya, sinó que és idèntic a Espanya i és idèntic a Europa. L'única diferència amb Europa d'aquest mapa patronal és que la petita i mitjana empresa es situa en un número més gran. És a dir, aquí a Catalunya i a Espanya el 93% estarien a les micros, que són menys de 9 treballadors, i a Europa normalment s'estan situant, sobretot a Alemanya, França i Itàlia, se situen en un àmbit més ampli. I això per què? Perquè al final, quan parlem de com arribem amb la mediació a les pimes, jo crec que és molt important, coses que s'han anat dient, potser des d'un marc més jurídic, però hem de aterrissar a la realitat, o la nostra funció com a PIMEC és com arribem a aquest àmbit des d'una visió pràctica. No? El primer que els hi expliquem i que veiem que sí que cala dintre de l'àmbit de les empresàries i empresàries és diverses coses que són fonamentals, no? I que hem de fer la visibilització d'això. La rapidesa, no? A dia d'avui, i jo vinc avui de que m'han suspès el judici de les 9 del dematí, he vist cada dia això de les citacions a un any, la crisi del sistema judicial ens està ajudant. És l'alternativa, quan parlem de la A, no? Que abans comentàvem a la ponència anterior, la A, que és d'alternativa o de mitjà adequat. Per mi, clarament, és de mitjà
adequat per a la resolució de conflictes, sens dubte. Però també és alternatiu perquè estem vivint una crisi profunda del nostre sistema judicial, que això, quan ho traslladem en el món dels empresaris i les empresàries, no ho entenen. Nosaltres aquí tots som del mundillo i sabem de què va això. Però la realitat és que quan els expliques que tenen un judici a un any i mig, això la gent no ho comprèn i vol que el seu problema es solucioni abans. I aquí tenim aquesta oportunitat. La crisi de la justícia és una oportunitat, però no és l'objectiu, sinó que ha de ser aquesta oportunitat. Però jo crec que hi ha tres elements que són molt més importants per l'empresari i empresària, que són, un, la confidencialitat del procediment de mediació. És molt important en l'àmbit de mediació aquesta confidencialitat del conflicte. El segon és, i crec que també és fonamental, és que dona continuïtat a aquelles relacions. És a dir, quan judicialitzem, moltes vegades arribem a un punt de conflicte en el qual aquella relació comercial, aquella relació amb el proveïdor, aquella relació amb l'administració, amb el client, s'acabarà trencant, perquè arribarem a un extrem en què allò es trencaran. Virtut de la mediació és donar continuïtat a aquestes relacions. I això és fonamental per qualsevol empresari i empresària. I per últim, una cosa que a més vaig llegir en un llibre fantàstic del Manel Canyameres, que avui el tenim aquí, diu, entra en el fons del conflicte. I això per l'empresari i empresària és molt important, perquè tots els que ens dediquem a això sabem que a vegades la sentència no ens dona la solució. Ens dona una solució, però no ens dona la solució ni entrem en el fons del conflicte. I la mediació ens permet això. I això vol dir que serà una resolució molt més duradera. I això interessa molt el teixit empresarial. I jo us diré que en el moment en què he començat a fer disciplines sobre això, he trobat més reticències en el món jurídic que en el món empresarial sobre el discurs de per què és útil la mediació. Per tant, jo crec que són dos camins que han de caminar de la mà, perquè nosaltres com a patronal farem i apostem per la mediació, però és veritat que l'empresari o empresària després ens tindrà algú de nosaltres que ens apaga perquè els assessorem. I aquí és important que nosaltres també tinguem aquest coneixement de què és el que vol el nostre client. Quin és el segon element i la segona pregunta que ens fem? No? Hem fet el per què, seria aquesta, i també en tenim dos molt fonamentals per a trobar solucions o cap a on hem d'anar. No? L'altre és el què mediem, i el com. El què, realment, sense entrar en el debat de si tot és mediable o no és mediable, no? Que és un gran debat, però tampoc hi ha una sistemàtica en l'àmbit empresarial. Sí que parlem de la mediació empresarial, però depèn de quin llibre llegeixes, de quin lloc estudies, doncs les sistemàtiques poden ser diferents. No? Des de la sistemàtica que pot distingir el que seria el conflicte més intern a nivell empresarial, que seria el que es pot plantejar a nivell societari, no? Entre el conflictes entre socis importantíssims i sobretot en la PIM, en tot el que és l'àmbit de l'empresa familiar, que és un percentatge, com ja suposeu tots, molt important d'aquest 99%, crec que està entre el 80 i el 85, més o menys, no? Però també tots els conflictes entre socis, totes aquelles empreses, per exemple, aquelles estadístiques que tenim, no? De les empreses que no tenen continuïtat més enllà entre 5 i 10 anys, moltes no tenen continuïtat pels conflictes entre socis. Per tant, imagineu-vos fins a quin punt la mediació pot donar força al teixit empresarial a Catalunya si fa trencar aquesta estadística, i també doncs, totes aquelles relacions que es poden donar a dintre, que són més de l'àmbit doncs, laboral. No? I també tindríem tota l'àrea externa, no? O que jo la denomino externa, que seria doncs, tot l'àmbit de les relacions amb els proveïdors, amb els clients, o inclús amb les administracions públiques. Estic molt d'acord amb l'exposició que ha fet el senyor Tornos en el seu moment. És veritat que l'àmbit és molt l'àmbit de l'execució i també molt el dia a dia, no? Perquè l'administració pública hi ha algunes experiències d'èxit, no? Que jo no les he viscut, però me les han explicat i m'han semblat molt, molt interessants. Potser el Quim alguna d'aquestes les ha viscut, per exemple, la mediació que es va fer en tot l'àmbit de les botigues històriques de Barcelona. Hi havia tot un conflicte i es va anar a l'àmbit de la mediació per gestionar aquest conflicte. No? Són qüestions doncs, que la mediació amb les administracions públiques també és molt important, i aquí tenim àmbit empresarial, administracions públiques més enllà de l'execució, que és l'àmbit més normal, i totes aquelles relacions que tenim amb el comerç, amb els clients proveïdors, la internacionalització, molt important, en l'àmbit internacional una PIM es veu molt més despullada,
Llavors, una eina molt important és la mediació i l'arbitratge. Aquí podem fer altres sistemàtiques, no? Que és anar a les que som juristes, no? A la sistemàtica més tipus jurídica de matèries, no? Podríem dir, doncs, hi ha la mediació bancària, hi ha la mediació de consum, hi hauríem anat per matèries, no? I aquí, doncs, podríem anar a buscar els especialistes en les nostres matèries. I això per què? Perquè dintre de les conclusions a les que arribem, i ara us ho diré la més important, és aquesta especialització, aquesta necessitat de trobar mediadors, que hi hagi aquesta especialització. Hi ha àmbits molt clars, el del consum, no? A més, com que ve regulat per llei, està molt clar. O tenim un àmbit que ha sigut l'estrella sempre, però que no és empresarial, que és l'àmbit de família, no? Que si veiem les estadístiques que teniu al centre de mediació, doncs clarament, no? La mediació en l'àmbit familiar supera, és preeminent absolutament amb la de l'àmbit del dret privat. Però després buscar aquestes vies d'especialització és molt difícil. I per què? Perquè nosaltres després fem un tercer pas, que és el com, no? I jo us convido a tots a que feu un estudi sobre el mapa d'on aniríeu a fer la mediació, a àmbit institucional i a àmbit privat. El mapa és ja començo per al final perquè sé que no tenim molt de temps, és absolutament disseminat. M'ha agradat molt abans que també el ponent, l'Antoni Bosch, parlava de l'àmbit institucional i el no institucional, el comparteixo, aquesta separació, no? Tenim àmbit institucional, el Centre de Mediació de Catalunya, el referent absolut. També en l'àmbit empresarial tindríem Consolat de Mar, Cambres de Comerç tenen aquest àmbit que també els hi és propi, però també tenen... Si entreu a la web veureu que tenen tres àmbits, no? Era el concursal, l'immobiliari i un àmbit general empresarial. O sigui que també un altre cop ens movem en aquesta indefinició del que podem necessitar en un moment determinat. Llavors tindríem el que jo li dic el semi-institucional, no? Tot aquest àmbit de col·laboració, per exemple, amb col·legis professionals, com amb el Col·legi de l'Advocacia i molts altres col·legis professionals, que ja entres molt més en l'especialització, tant en els SOMS com en els CIMS, com a centres informatius, i després ja l'àmbit privat. Jo us convido de debò a que veieu aquest mapa per veure que realment, si tu ets una pime, és molt complexa. És molt complexa saber on has d'anar. I això ho hem de fer fàcil. Ho hem de fer molt més fàcil si volem arribar on hem d'arribar, i aquí hi hem d'anar de la mà, que és el treball que molt generosament ens esteu proposant a treballar. I per què? I ara ja ho aterrisso. La clàusula. La clàusula abans, no, també veia, no, que hi havia la del Tribunal Arbitral de Barcelona, que jo també estic al Consell Assessor i s'ha fet una tasca molt important en el tema de clàusules. Clar, en el cas del Tribunal Arbitral de Barcelona també ha fet en aquest moment, doncs, una tasca molt de visibilització com a referent en l'àmbit de l'arbitratge, no? Clar, aquí quina és la dificultat? Aquesta precisament, i torno a el que venia a dir, aquesta disseminació en les especialitats que podem arribar a necessitar i la seva previsió en les clàusules. Però si fem unes clàusules de mediació, com es deien abans, diguem, bueno, ens sotmetrem a la mediació, doncs amb això no arribarem enlloc. Perquè al final hi ha d'haver un pas més, no? Aquest pas de a quina mediació ens sotmetrem, a qui ens sotmetrem, i tot això s'ha de treballar perquè és aquí, jo crec, que és on a dia d'avui tenim aquest bloqueig a l'hora de poder donar una mediació eficaç i eficient per lo que són les pimes en el nostre país, no? I aquí hi afegiria, no?, que també hi ha d'haver, penso, i després si voleu en parlem si ens dona temps en el debat, una proposta de posar en valor la mediació. La mediació s'ha de posar en valor, com deia abans i m'ho he també apuntat, hem de buscar l'expert. I s'ha de buscar el valor en l'expert i el valor amb allò que estem pagant. O sigui, quan parlem de que la mediació redueix el cost, no vol dir que la mediació hagi de ser barata. Ha de tenir el valor que ha de tenir, que és el fet de que un expert et vingui a resoldre el conflicte. L'estalvi de cost ja vindrà amb tot allò que porta aparellat no anar amb una sentència, que és el cost de temps, el cost reputacional, hi ha molts de costos que s'afegeixen, no necessàriament centrant-nos en l'econòmic. I ja per acabar, una aposta total des de PIMEC per la que abans es deia, no? I que jo ja no sabia a quin lloc de la meva presentació ho tenia, i ja per tancar deia una aposta absoluta per la cultura de la mediació, per la cultura de l'acord, que jo crec que sí,
que hi ha aquesta part d'alternativa a la crisi judicial, però també hi ha un canvi claríssim en els empresaris i empresàries en el lideratge dels seus negocis de cap a aquesta cultura de l'acord, que crec que és tan important i que tots hem d'acollir i hem d'anar de la mà. I això és el que jo avui, una mica out of the box i sortint de l'àmbit jurídic, doncs us volia aportar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Emma, per les teves aportacions. Després ja debatrem, has dit coses molt interessants. Però ara és el torn de Marta, Marta Arenys, que és una advocada, que a més és agent de la propietat immobiliària. També és partidor de les llistes del jutjat per fer divisions d'herències, comunitats de béns. És mediadora i és administradora concursal. També és vocal de la secció de consum del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona i des del 2022 és membre del grup de treball MASC mercantil de l'ICAP. Moltes gràcies, Marta, per ser aquí. Gràcies. Moltes gràcies per la invitació també a vosaltres. I la meva participació serà una mica de reflexions dels obstacles que ha trobat la mediació o els altres mètodes de resolució de conflictes i el que tenim en el dia a dia els advocats. La meva condició de processalista i de mediadora em dona una visió del que trobem amb la taula del despatx des del principi fins al final amb aquestes intervencions, és a dir, participo amb la inclusió d'aquest tipus de clàusules, les veig quan estan els conflictes, les dirimeixo amb els jutjats i també participo com a mediadora amb la possible mediació. Això em dona una visibilitat de possibles reflexions que també us donaré algunes suportades amb algunes dades jurídiques i també amb possibilitats de millora a l'eje frenda que en el seu cas puguin establir-se com a conseqüència d'aquestes reflexions. En la pràctica diària jo ho faré des del punt de vista general d'aquesta àmplia facultat que tinc d'intervenció en molts àmbits i especialment també en consum, em centraré en els principis bàsics de la mediació en el sentit de, inicialment, des d'un primer punt de vista, el principi de la voluntarietat que hem dit. No? Aquest és un element bàsic, però aquest principi de voluntarietat que serà en la subscripció de l'acord no l'hem de confondre, que ja s'ha dit també, amb la possibilitat d'imposició de l'inici d'informació de la mediació. I això per què hem arribat aquí? Doncs pensem que la llei del 2009 i la llei del 2012 ja han passat una dècada i la implantació no ha estat del tot el que hauria d'estar. I tenim ara mateix, tal com ens diu la llei d'eficiència processal en projecte, doncs un col·lapse judicial i es presenten les possibilitats com a mètodes alternatives de solució dels conflictes, diversos mètodes. Aquests són diversos de tal forma que, si bé al principi amb la legislació processal de la llei d'enjudiciament civil s'ha incorporat la conciliació, s'ha incorporat la mediació, a poc s'han anat incorporant, ara mateix hi ha la tendència de fins i tot incorporar altres mètodes de resolució de conflictes. La directiva 2013-11, per exemple, es diu i altres formes de resolució de conflictes. I a més, el seu article 2.1 ens diu altres formes de resolució de conflictes de forma institucional que sigui no només, és a dir, admet la institucional, que estaríem parlant de les mediacions, o bé la d'ambes parts. Per tant, admet, entre d'altres, que també fica després la possibilitat d'altres que es puguin ocórrer o que puguin venir en el futur, específicament està parlant de l'arbitratge, que és la solució imposada també per un àmbit institucional, o de la mediació, que també pot venir per la via institucional. Aquesta imposició legal que podem tenir a l'avanç de la mediació amb la nova normativa que s'està treballant de la llei d'eficiència processal
com diem, és en relació a l'inici de la mediació, informativa de la mediació. Per què hem arribat a aquesta situació? Doncs potser, i això seria qüestió de plantejar-nos en un futur, perquè no tenim el coneixement o la consciència o no pensem en la figura de la mediació o els altres mètodes de resolució de conflictes. Jo mateixa, com a advocada, en el seu moment pensava, jo és que transacciono, jo ja conec aquesta situació i ja ens valem per nosaltres mateixos, si he transaccionat amb procediments de família. Però no, és una visió totalment diferent i que no tenim la cultura fins que no ens formem moltes vegades. I quan ens formem i passem per un procés de formació amb la matèria, és quan coneixem quines són les diferències o les diferents aplicacions. Conseqüència d'aquestes diferències i aplicacions i de l'exercici de la mateixa mediació, te n'adones que en el procediment judicial, i així també ho han dit, sentències que ara us comentaré, doncs en el procediment judicial arribem a una solució del conflicte, sí, però taxativa aplicació de la norma i potser no es repara tot el conflicte en si. Simplement hi ha una solució d'aplicació rigorosa de la norma. D'altra banda, amb la mediació estaria aquella possibilitat restaurativa de les relacions perquè s'aborda el problema des de tots els diversos punts de vista i s'adopten solucions en les quals doncs, no hi ha un guanyador i un perdedor, sinó que ambas parts han de sortir amb un acord que sigui satisfactori. I això ja és una política social amable de resoldre els conflictes d'una forma satisfactòria entre ambas parts. I ja només per això el mètode de resolució de conflictes, en aquest cas de la mediació, ja és molt important. Què passa en relació amb les diferents matèries que podem mediar? Evidentment, si tinguéssim la cultura de la mediació des de ben petits, igual que hi ha unes normes de circulació que es poden difondre ja quan se'n va a l'escola, doncs poguéssim tenir la difusió a l'àmbit escolar, ja s'està entrant a l'àmbit escolar doncs, la possibilitat de mediació. Quan fossin grans, aquestes persones que han tingut aquesta educació en l'àmbit de la mediació i d'altres mètodes de resolució de conflictes entre ells mateixos, doncs ja pensaran en un futur. En el cas de possibles, hi ha la particularitat de que per fer la mediació, evidentment, ha d'haver-hi el principi d'autonomia de la disponibilitat de l'objecte de la mediació o de la transacció en el seu cas. I en aquest cas hi ha casos amb els que la jurisprudència, ara us referenciaré una mica a alguna sentència, dues sentències del ple del 2018 i del 2020, la jurisprudència s'ha decantat en aquesta matèria de consumidors per la normativa segurament intuïtiva, és a dir, de protecció del consumidor, més aviat per la de la mediació, per una tercera part, que no per la transacció. La transacció la submet, ha determinat el tribunal que quan hi ha transacció, donat que evidentment ens trobem en una situació de desequilibri entre les parts, empresa i consumidor, doncs s'ha de validar si efectivament aquell control d'incorporació del contingut ha estat realment conegut pel propi consumidor i el seu consentiment ha estat vàlid o no vàlid en funció de si ha conegut els riscos o les conseqüències econòmiques de la transacció que ha fet. Amb la situació de la mediació, tant la directiva comunitària, quan es refereix a un tercer, com la jurisprudència del Tribunal Suprem, es pensa amb la possibilitat correctora d'aquest possible desequilibri amb un mediador que tingui el coneixement. Ja hi ha una tercera persona correctora d'alguna forma. Què és el que corregiria? Aquesta possibilitat de conèixer el contingut que estaria transaccionant el consumidor. La forma de comunicació, és a dir, el que fa el mediador és establir una comunicació entre empresa i consumidor i aquesta comunicació la fa traslladable al consumidor d'una forma ben clara perquè pugui certificar després amb aquella mediació que coneix el consumidor les conseqüències del que està resolent mitjançant l'acord de la mediació. Per tant, ja tenim que la mediació té un plus, la participació d'un tercer que seria més hàbil i més
complerta per corregir aquest desequilibri entre les parts potser que tenim en aquests casos de consum. Després, en quant a peculiaritats, també podem recordar que a l'àmbit mercantil també s'han pronunciat antigament la direcció la Direcció General de Registres i del Notariat, ja en el 2013 va dir que la possibilitat de fer pactes de mediar tot el que sigui de naturalesa mercantil era hàbil per totes les possibles mediacions. Es va donar el cas d'un registrador que va només incorporar parcialment i anotar parcialment la clàusula al registre mercantil, però finalment a l'àmbit judicial es va determinar que s'havia de fer amb un criteri ampli i que també podia incloure's només que es digués qualsevol conflicte de naturalesa mercantil, doncs, que estaria incorporat. Començaré amb un dictamen de quines objeccions es ficaven abans de l'aprovació del 2012. I tenim el dictamen del Consell d'Estat, que ja deia en el seu moment, del número d'expedient 2022/2010, deia quines objeccions veiem. La proposta de regulació de la mediació obligatòria pot ser un problema mal resolt. Per què? Per les dificultats que tenen les parts que es fiquin d'acord amb el mediador. Aquest era un dels problemes. Però amb l'evolució de les clàusules que fiquem als despatxos i que ens veiem que quan ve el problema hem d'escollir el mediador i si no s'ha escollit prèviament amb el contracte podem tenir el primer problema amb la mediació, això ens va fent perfilar que el més adient és fer aquestes clàusules escalonades, tant de forma de mètodes de resolució de conflictes, si no va bé la mediació, doncs que vagi l'arbitratge, o fins i tot de les mateixes persones que seran mediadors, és a dir, bé per la via d'un mediador escollir per ambas parts o escalonadament, si no es fiquen d'acord, ja tancar-ho amb una clàusula que sigui de tancament institucional amb el centre de l'ICAP, amb els altres centres que podem tenir l'opció de predeterminar. Després també es parlava una altra dificultat de la despesa de la voluntat per part dels interessats, però també s'ha demostrat que moltes vegades, sobretot en l'àmbit de família, és més econòmic acudir i més restauratiu d'aquelles relacions acudir a una mediació que no a un procediment judicial, que a més no és el cost econòmic només el que hem de valorar, sinó el cost de les dilacions indegudes que tenim amb els procediments judicials, amb l'avantatge de la mediació que es pot abordar tot amb més proper. També es deia, i aquí com a processalista també, que podia atemptar contra la tutela judicial efectiva amb aquest dictamen del Consell d'Estat. Però ja hem dit que hem d'apreciar la mediació o els mètodes alternatius de resolució de conflictes des d'un punt de vista dels beneficis també. És a dir, hi haurà uns beneficis que en el jutjat no trobarem i potser ens convé, si finalment l'acord és favorable als nostres interessos, encara que cedim, ens convé més arribar a un acord que no pas tancar-ho a la via judicial, que quedaran rasgades les relacions, siguin comercials, siguin familiars, de qualsevol mena, o veïnals, fins i tot. Per tant, la despesa s'ha de valorar en proporció no només econòmica, sinó des de l'àmbit mercantil, social i d'altres qüestions. També aquell dictamen deia, i aquí també estic totalment d'acord, incidia en la necessitat de que la titulació jurídica del mediador en qüestions estrictament jurídiques fos una necessitat. I evidentment, precisament en el tema que us he comentat, a l'àmbit de consum, crec que és molt important que la persona que faci i tingui la condició de mediador pugui tenir aquests coneixements per poder reordenar aquest desequilibri entre les parts que ja per naturalesa, i així ho han determinat també algunes sentències, no es té davant una mediació entre una empresa i un consumidor. Els diversos... Entrant en aquestes resolucions que us he comentat,
Us determinaré, val. Us diré bueno, que hem d'aprendre també d'altres situacions que tenim ja caminades. Per exemple, la mediació en família ja té una antiguitat i un bon èxit amb les transaccions. La conciliació laboral també hem d'aprendre. Per què? Perquè han funcionat potser la laboral pels incentius fiscals que es determinen o de possible més beneficiosa execució amb els drets que es pactin dins de l'acord de conciliació. Després, l'oferta vinculant en les companyies de tràfic amb la nova legislació, és a dir, una oferta que es fa al perjudicat amb un accident de tràfic i aleshores, des d'aquella oferta, si es fa des de l'inici i que es tenen totes les condicions per fer l'oferta, doncs després ja és irrevocable. Si l'afectat ho rep, doncs ja no podrà dir la companyia que no i té uns beneficis a efectes de no imposició de l'article 20 de la llei de contractes d'assegurances en el sentit de que aquells interessos són molt elevats. Les normes, bueno, les resolucions que us he comentat, per si voleu llegir-les, són la resolució de la Direcció General de Registres i del Notariat de 25 de juny del 2013. Les dues sentències del pleno són de la 205-18 de 11 d'abril del 2018 i la del pleno també de 200 la de 11 de l'11 del 2020. I per últim, acabaré ja per finalitzar, igual que he començat en l'any 2010 amb el dictamen d'aquelles objeccions que s'assemblaven que existirien, doncs, abans de que ja s'adoptés la llei a nivell estatal, una sentència del Tribunal Suprem també advertia. La mediació és una modalitat alternativa i determina unes solucions menys traumàtiques que la judicial. Per què? Perquè es dicta sentència aplicant directament la norma amb un vencedor i un vencido, però es deixen sense tractar aquell trasfons humà al que sí que arriba l'Institut de la Mediació. És la sentència de 18 del 6 del 2010. Ja finalitzo. Gràcies. Moltes gràcies. Marta, ara donarem la paraula al senyor Javier Gutiérrez de Caviedes, Hidalgo de Caviedes, director de l'assessoria jurídica contenciosa i retail de CaixaBank. Val? Bé, és llicenciat en dret per la Universitat de Navarra, diplomat en estudis avançats en dret civil per la Universitat de Barcelona, és màster en dret de tecnologies per ICADE, postgraduat en propietat industrial a London Hill Holt University, és ponent sobre protecció d'intangibles a l'Escola de Negocis, EOI, i a l'Agència d'Innovació i Desenvolupament d'Andalusia. Està especialitzat en dret processal civil, concursal, propietat intel·lectual i industrial, noves tecnologies, dret de la competència i contractació mercantil i internacional. I actualment, com us deia abans, és director de l'assessoria jurídica de la Caixa. Val a dir, com a primer, que realment és un honor tenir un representant d'una entitat bancària en una taula com aquesta, perquè no sempre les entitats bancàries són massa proclives a participar en debats d'aquests. Per tant, moltíssimes gràcies per venir. Muchas gracias. Bueno, el honor es de CaixaBank y por supuesto mío. Muchísimas gracias al colegio, a la academia y a la Generalitat por la invitación cursada a CaixaBank, a la cual yo pondré humildemente cara. Pelo no, ya podéis ver, pero cara voy a poner. Vale. Como soy lo único que se interpone entre la comida y vosotros, tengo esta difícil misión y como la mediación se inscribe, creo que lo ha dicho alguna persona que ha precedido en la palabra, en esto del derecho cooperativo, voy a pedir cooperación de la sala. Vale. Entonces, yo voy a formular una pregunta y a la de tres os voy a rogar que contestéis todos al unísono, ¿vale? A ver si estamos todos en la misma página o no, ¿vale? La pregunta es, ¿en qué color pensáis cuando escucháis la palabra sostenibilidad? ¿Vale? Además, incluso me atrevo a decir
que podéis contestar en castellano y en catalán y prácticamente va a sonar igual. Me atrevo a anticiparlo, ¿eh? Me atrevo a anticiparlo. O sea, que podéis contestar como queráis, ¿vale? Entonces, yo formulo la pregunta que es ¿en qué color pensáis cuando habláis, cuando escuchéis la palabra sostenibilidad? A la una, a las dos y a las tres. Verde. Bien. Pues efectivamente, el color de la sostenibilidad no es el verde. Digo el de la mediación, dentro de la sostenibilidad. ¿Por qué? Y esto es la primera vinculación que haré durante las reflexiones. La mediación la podemos incardinar en el objeto, en uno de los ODS, que es el número 16, que es el de paz, justicia e instituciones sólidas, que es en color azul. Con lo cual, a partir de ahora, la mediación que se inscribe dentro de este objetivo de desarrollo sostenible, lo podéis asociar con el azul. Probablemente Elizabeth y Marta se han anticipado, conocían esta circunstancia, han respondido verde para no... Para quedar bien. Pero ya lo sabían. Y dicho esto, y haciendo un poco de recapitulación, ¿por qué la mediación se incardina dentro de objetivos de desarrollo sostenible y es una solución sostenible esto por sí? Perdonad, he puesto aquí como ilustración, esto es un cuadro de Velázquez, en realidad son dos cuadros, ¿vale? Uno está en Budapest y está pintado entre 1618 y 1619 y el otro está pintado un poquito antes, ¿vale? Y es una buena metáfora de la mediación. Ahí tenéis al mediador ofreciendo cosas para que haya buen entendimiento y ya hay una persona con el dedo pulgar hacia arriba, o sea que parece que ha habido entendimiento. Os dejo que vosotros interpretéis cuál iba antes y cuál iba después, porque esto parece como una especie de secuencia cinematográfica. Entonces, ¿por qué es la mediación una herramienta de solución de conflictos sostenible? Obviamente porque hay una economía de recursos y tiempo. Generalmente una mediación acaba muchísimo tiempo antes que cualquier otro medio adecuado de resolución de controversias y, por supuesto, que el judicial. Yo creo que es idóneo para una adecuada gestión de las emociones. Por eso, en el ámbito de las relaciones interpersonales ha tenido tan buen éxito. Luego, en términos de publicidad, esto que se lleva ahora mucho de la experiencia de usuario, ¿no? La user experience, y esto yo creo que lo decía también antes uno de los ponentes y lo recalcaba también Marta, que aquí no hay una resolución del caso, sino que generalmente suele haber una resolución del conflicto. Es decir, se supera el enquistamiento que suele haber interpersonal y no solo te dan una solución para el caso, que esa te la podrían dar en un juzgado, sino que se da una resolución al conflicto interpersonal. Eso hace que haya muchísima durabilidad, no solo en la solución que se plantea dentro de la mediación, sino durabilidad en las interrelaciones personales. El presidente del Tribunal de Aguas de Valencia, que es una institución milenaria, comentaba que antes de entrar a juzgar un caso, generalmente intentaba que hubiera una cierta conciliación entre las partes y que habían medido que cuando conseguían la conciliación solían evitar que hubiera un conflicto generacional de hasta dos o tres generaciones. Es decir, que al final en las relaciones interpersonales pues la mediación contribuye a solucionar no solo la parte estrictamente jurídica, sino la parte que va subyacente personal. Tema de la cultura de la paz, esto está, o sea, si leéis sobre los objetivos de desarrollo sostenible, aquí es donde se engarza mucho con el tema de la mediación y luego indirectamente supone una descongestación del Poder Judicial. Dicho eso, nosotros desde nuestra perspectiva no nos fijamos solo en la mediación. Al final, oye, la mediación es parte del menú de opciones y lo que hay que tratar es de buscar mecanismos de conciliación. Algunos serán no estructurados, como decía Antonio Bosch, otros serán estructurados, pero el objetivo es tratar de buscar dentro del menú cuál es más adecuado según la relación que esté implicada. Mark Twain decía que había tres maneras de mentir. Uno puede mentir muy mal, uno puede mentir muy bien o uno puede recurrir a estadísticas, ¿vale? Entonces yo voy a recurrir a una estadística que es cierta, por cierto, y es ante un incumplimiento de una obligación de pago esencial en un contrato financiero o bancario, no me estoy refiriendo a una comisión, me estoy refiriendo al pago de una cuota hipotecaria, ante una devolución de facturas en un factoring con recurso el que no te pague el cliente, etcétera. En los 9 primeros meses se solucionan
entre un 98,7 y un 91,2% de los asuntos, mediante conversación con el cliente. Generalmente, transcurrido el mes noveno, suele ser bastante complicado. Esto lo que me lleva es a la siguiente, que es cuándo nosotros entendemos que reviste utilidad el tema de la mediación. Pues donde lo hemos podido identificar, al menos hasta la fecha, y obviamente estamos abiertos a nuevas experiencias, son generalmente en contratos complejos. No en contratos binarios, donde lo que hay es estrictamente una obligación de pago y el cliente puede ser que lo que no pueda es pagar al principio, o puede ser que el cliente necesite una reestructuración de la deuda, o necesite una novación, o que generalmente eso se soluciona mediante conversación. Pero no hace falta esto un mediador, o al menos nosotros hasta la fecha no lo hemos visto estrictamente necesario. En cambio, en contratos de financiación complejos, en contratos de tracto sucesivo, donde hay obligaciones recíprocas con una cierta durabilidad en el tiempo, desde luego en contratos de M&A, o sea, todo lo que se refieren a operaciones corporativas de compraventa de sociedades, desde luego en aquellos de obra y servicios en general y en la contratación internacional, que suele estar muy relacionado con todo lo que he dicho anteriormente, aquí sí que hemos visto que la mediación puede revestir una utilidad. Y cuando vemos que reviste utilidad, ya tratamos de anticiparnos y ya se han citado, solemos incluir una cláusula escalonada dentro del contrato. Es decir, prevé la mediación con carácter previo y superada la fase de mediación, si persiste esto todavía, la disputa, pues entonces se pasa o a un arbitraje o a la jurisdicción ordinaria. Generalmente, en el ámbito internacional, solemos recurrir al arbitraje porque es un punto neutral que se vende muy bien y que genera mucho confort a todas las partes. Y en el ámbito esto más estatal, pues se suele recurrir en general a la jurisdicción ordinaria. Solemos incluir en muchas ocasiones una descripción del perfil del mediador. Esto está relacionado con lo que decís antes de que tenga experiencia. Obviamente no estamos nominando el mediador con carácter anticipado, pero sí unas mínimas características para que sea una persona que entiende cuál es la relación jurídica que está implicada, porque si no yo creo que se puede dificultar un poco o se puede extraer menos jugo. No digo que un mediador que no sepa absolutamente de nada no pueda conciliar unas partes, ¿vale? Porque hay muchas veces que son cuestiones emocionales las que pueden estar esto jugando mucho mayor valor que un tema estrictamente jurídico. Pero sí creemos que para extraer el máximo potencial de la mediación es preferible, al menos en nuestra tipología de contratos, el describir el perfil del mediador. Solemos esto también prever la posibilidad de que haya una selección por consenso de ese mediador. A pesar de describir el perfil, oye, nos damos 7 días para que si surge la disputa y resulta que las dos partes tenemos una persona en la cabeza que puede ayudarnos a conversar, pues esto no falta que lo designe un tercero. Y si transcurrió un muy breve periodo de plazo, pues no hay consenso, pues a una institución de prestigio. Generalmente en el ámbito internacional, por poner un ejemplo, y no estoy haciendo publicidad porque puede haber otras, ¿no? Pues la Cámara Internacional de Comercio suele ser un recurso bastante habitual. En tema de consumo, nosotros tenemos nuestras reservas sobre la utilidad e incluso sobre la eficacia, porque a pesar de que un mediador pueda preservar el interés del consumidor, luego la experiencia demuestra la alta inestabilidad que tienen las materias de consumo, donde a veces se abre un debate jurídico y hasta después de 7 u 8 años no se ha resuelto con claridad por el Tribunal Supremo o por el Tribunal de Justicia o por el Tribunal de Justicia seguido del Tribunal Supremo o por el Tribunal Supremo seguido del Tribunal de Justicia y luego nuevamente seguido por el Tribunal Supremo determinadas materias. Y entonces, ¿para qué mediar para luego seguir teniendo abierto el conflicto? Sí que existe en otras jurisdicciones, aquí se ha caído ahora en la última curva con la convocatoria de elecciones, la autoridad independiente de defensa del cliente esto financiero, ¿no? Eso en otras jurisdicciones está planteado en términos de mediación, no está planteado en términos de que haya una administración
que dictamine con carácter vinculante una resolución que interfiere en relaciones privadas, sino que propiamente estas instituciones lo que hacen es intentar mediar entre el cliente financiero y el banco. Creo que no me dejo nada, pero si queréis luego esto preguntas y me dejo algo en el tintero que os pueda interesar. Y luego, hombre, ya que estamos en sede del Colegio de Registradores, hay una persona que lleva tiempo entrenando, lleva ahí 25 años calentando el banquillo y nadie le saca a jugar al campo, que es el dictamen de conciliación que está previsto con carácter previo para las acciones de cesación. Esto está en el artículo 13 de la Ley de Condiciones Generales de Contratación y en el artículo 22 del reglamento. En principio, una asociación de consumidores y usuarios, antes de interponer una acción de cesación frente a cláusulas abusivas, podría recurrir a la intervención del registrador que por competencia tuviera que conocer esto de esta materia y ahí se abriría un periodo de 15 días donde el registrador acabará emitiendo un dictamen, puede incluso intervenir ofreciendo a las partes una redacción alternativa para la cláusula, pueden incluso las partes pactar que esta resolución o que el procedimiento sea vinculante, si no lo pactan será vinculante, pero la realidad es que esto, después de 25 años, nadie ha transitado por aquí. Yo creo que podría tener su utilidad. Creo que teórica, porque reitero, nuevamente en sede de condiciones generales de contratación la inestabilidad jurídica es muy elevada y a veces puede no ser esto sencillo conciliar en esta materia. Y dejo también relacionado esto con esto, no me hubiera encantado llegar a la sesión que ha habido sobre el registro de condiciones generales de contratación, que ahora empieza a tener un cierto uso. Esto por la aplicación de la ley de contratos de crédito inmobiliario, ¿no? Y entonces los bancos hemos empezado a inscribir esto cláusulas. Aquí yo creo que jugaría también, habría que ver cómo lo interpreta un registrador, el artículo 19, que es la prescripción para las acciones de cesación de aquella cláusula que haya sido inscrita en el registro de bienes muebles y hayan pasado 5 años, lo cual no está reñido con las acciones individuales, con una acción de nulidad, pero con una acción de cesación sí que hay un plazo de prescripción una vez están inscritas en el registro, con lo cual en 2025 veremos determinadas cláusulas que si no han sido cuestionadas por vía de una acción de cesación y se pasa por esta conciliación registral o se va directamente al juzgado, pues en principio estarán prescritas. Y con esto cierro y muchísimas gracias. Gracias. Ara passarem al torn de paraules. Si no has arribat a temps a la conferència magistral, el senyor García Barlecas expressament ha dit... Se puede ver después en YouTube. Sí, i ha dit que l'oportunitat i la conveniència d'incloure en els models de clàusules, les clàusules generals, afegir una clàusula de remissió de submissió a la mediació. Per tant, ell ho ha vist com una oportunitat i com una... no només possible, sinó també factible. Per tant... Molt bé. Pues t'invito a després veure-ho. Bé, obrim el torn de paraules. Si teniu alguna pregunta a fer als ponents. Si no, per trencar el gel, us en faré jo una a tots vosaltres. Bueno, tenint en compte tots aquests avantatges que hem vist, no? Per preservar la perdurabilitat de les relacions interpersonals, per també aprofundir en el conflicte, no? Perquè es treballa no només des de la superfície, des de l'epidermis, sinó que com deies abans, Emma, es treballa des de les necessitats i des dels interessos. Veient tots aquests avantatges, m'agradaria saber cada un de vosaltres, des del vostre àmbit, quan considereu que es podria fer, no sé si obligatòria, però que sí que s'hauria de fer una clàusula de remissió a la mediació, en els diferents àmbits des dels que esteu representats. Començaríem per tu, Quim. Sí, se sent? Que m'estic barallant amb l'aparat aquest, se sent bé, sí? Sí, se sent. Doncs, bueno, ja he posat alguns exemples de casos en què ja la llei obliga a anar a una mediació a base de presentar la mediació social. Recentment, en matèria d'habitatge, amb execució hipotecària, Javier, a vegades parlem d'aquests temes, ja vam parlar, i també li vull comentar, perquè ell ho ha dit, jo crec que fer la revisió de consum, perquè sabia que estava jo aquí i sabia que en parlaríem d'aquest tema, Que tampoc entenc per què aquestes entitats, i no parlo de la CaixaBank només, totes les entitats financeres,
En general, moltes entitats, de moltes empreses de serveis bàsics, com pot ser transport, etc., transport aeri, perquè el transport per carretera ja tenen els seus sistemes de resolució de conflictes, són tan reticents. Perquè ell ha dit que inseguretat jurídica, perquè bueno, que els tribunals ballen a per tot, no només en consum, sinó els tribunals solen ballar. Potser hi ha temes que van de molt antic i que els tribunals no són tan vacil·lants. Suposo que heu dit pel tema de preferents, clàusula sol, que han anat a Brussel·les, que si ara que si són retroactives, que si no són retroactives, coses d'aquestes. No? Jo el que dic, que està bé la pregunta, perquè diu, quan es podia posar obligatori? És que algú ha dit abans, algun punt, és que malauradament aquest país, quan no funcionen les coses fins que no les fas obligatòries. Quan les fas voluntàries, la gent, bueno, som reticents. Ara, quan els obligues, mira, ara, en hipoteques, en falta de pago, en alquilers no tanto, però en hipotecario, mediació obligatòria. I s'haurà d'acceptar, no? I es farà i la gent ho anirà fent. Per tant, jo crec que com he dit, la mediació hi ha portat números, és un bon sistema i aquí hi ha altres representants empresarials que no són grans empreses, doncs han dit que es consideren que és un bon sistema. Jo diria que en consum sí que es posen de tant en tant aquestes medicines obligatòries, però que es van posant sector per sector, no es pot posar, perquè en principi que és la voluntarietat aquest també que s'ha de vetllar. I al principi la gratuïtat. En consum també hi ha al principi la gratuïtat, que això, evidentment, afecta també. D'acord. Emma? Pues per mi el debat seria un altre, no? Sempre intentant trencar una miqueta amb si l'objectiu ha de ser que sigui obligatòria, no? Com d'alguna manera ho apuntava amb ell, perquè jo crec que al final, si el mitjà és bo, l'obligatorietat no serà necessària. Jo crec que hem de treballar més per generar la confiança en l'entorn perquè sigui un element que funcioni, no? I sobretot perquè, i aquí ja porto la meva experiència des de l'àmbit laboral, com a laboralista som els experts en tenir tots els mitjans alternatius de conflicte. Tenim la negociació, tenim la mediació, tenim la conciliació, tenim abans d'entrar a judici encara podem conciliar i tenim sentència i encara podem conciliar, encara que no sigui ferma, com en altres jurisdiccions. Nosaltres els tenim tots. Llavors, realment cadascú ha cobert alguna qüestió, no? Però en molts de casos no soluciona el conflicte, que al final ha de ser l'objectiu, no? Abans deia la Marta, bueno, és que moltes vegades serveix per al tema fiscal. És un dels elements que en l'àmbit laboral ens aporten a fer una conciliació, perquè, per desgràcia, en aquest país, si no ho has fet així, seria una manera de tenir un tràmit menys, no? Que no hi hagués el tema fiscal. Però que realment jo crec que la vocació no ha de ser anar a buscar la seva obligatorietat, sinó la confiança del sistema amb la mediació, perquè un empresari sempre vol que les coses funcionin. I una de les coses perquè les coses funcionin és que els problemes se'ls resolguin ràpid. El que ell fa és cada dia resoldre problemes. Per tant, jo crec que hem d'anar a generar la confiança en el sistema de la mediació. Moltes gràcies, Emma. Marta? Per la meva part, jo penso que no s'ha de deixar de pensar en la mediació en el decurs de totes les circumstàncies que puguem tenir. Des del primer moment que estem fent un contracte o uns estatuts d'una societat limitada que és el moment inicial, no? On tots poden estar d'acord i que hi hagi una cultura, fins i tot amb els formularis notarials, d'incorporar la figura de la mediació per resolució dels conflictes. És a dir, ja d'origen, amb la inclusió de les clàusules, però a més, aquesta voluntarietat també es pot cultivar. Hi ha vegades que entrem a l'àmbit judicial per temes de prescripcions, caducitat, ràpidament, presentem la demanda, però al llarg del curs del procediment, els propis advocats tenen la possibilitat de poder parlar amb els respectius clients. El curs del procediment té una amplitud de temps important i informar-li de les avantatges. Per exemple, en l'àmbit empresarial, tots sabem que estan les societats precisament estan exposades al Consell General del Poder Judicial, surten les sentències doncs, d'una companyia aèria, d'una companyia bancària, doncs, les condemnes que poden rebre. Crec que l'àmbit de la mediació també els hi pot proporcionar
aquesta privacitat i fins i tot d'aquells secrets professionals que empresarials que no volen que es difonguin mitjançant sentències, dels detalls, i que en l'àmbit de la mediació està la confidencialitat, de tal forma que està protegida aquesta confidencialitat amb la llei d'enjudiciament civil, que diu que no es podrà citar a declarar el mediador per qualsevol de les circumstàncies que hagi passat amb les sessions de la mediació. Per tant, en el decurs del propi procediment, en qualsevol moment que es pugui arribar a un acord perquè s'ha conscienciat potser els pros i contres de les possibilitats que hi hauria d'entrar en una mediació per part del treball dels advocats, crec que seria la línia de difusió de la mediació i de trobar els beneficis, perquè també doncs, pots trobar que ja no tens una sentència de condemna que tothom sabrà i que farà un efecte de repetició, no? de la jurisprudència davant aquella empresa, i potser pot tenir la possibilitat de donar marxa enrere amb aquesta actuació que no era del tot correcta i mantenir aquesta marca, nom o situació reputacional doncs, amb un nivell elevat, no? Yo aquí voy a expresar mi opinión personal, que no es necesariamente la de la casa, ¿vale? Pero como me formulan la pregunta y no suelo rehuir ninguna respuesta en general, yo no creo en la obligatoriedad. Y creo que la obligatoriedad de la mediación mataría la cultura de la mediación. Yo creo que la cultura de la mediación tiene que surgir de la confianza hacia la institución y de que las partes vean que es útil. Si no, el riesgo de que la mediación se convierta en un mero trámite es muy elevada. En España, hasta 1984, con la reforma procesal que hubo de la antigua ley de enjuiciamiento civil, existía la conciliación previa. Y se demostró que esa conciliación previa acababa siendo simplemente un trámite. Es decir, oye, vamos, tick, como dirían los ingleses, tick in the box, ya está, venga, ya se ha hecho, vale, seguimos, ¿no? Pero no iba a ningún lado, al final se acaba desnaturalizando. Yo creo que, tal y como estaba enfocado el proyecto de medidas de agilización procesal, estaba bien planteado con una excepción, y ahora explico la excepción. Estaba bien planteado el que uno ofreciera un menú de opciones, no solo una opción, ¿vale? Es decir, oiga, escoge usted entre estas y además ni siquiera con carácter tasativo, ¿eh? Defino una serie que son las más conocidas, las más utilizadas, las que ya han revestido en otras jurisdicciones una cierta utilidad. Escoge usted una de estas para llamar a la puerta al juzgado. Me parece que eso sí que es adecuado, sobre todo porque ahí el propio mercado empezará, según la tipología de contrato, a utilizar una u otra, la que revista utilidad. Habrá una competencia entre las distintas fórmulas y oye, habrá alguna que triunfe más que otra, según qué tipología de contrato, etc. Lo que creo es que no es adecuado para cualquier tipología de procedimiento. Es decir, para un procedimiento declarativo donde hay abierta una controversia, sí, para un procedimiento ejecutivo donde tienes un título no judicial, lo de recurrir a la mediación me parece un poco de contrasentido. Sería como cuando tuvieras una sentencia judicial, no, ahora espera, un momento, antes de ejecutar, vaya una conciliación. Hombre, es que acabo de salir ya tengo el título. Y reitero que para obtener ese título, en España ahora, desde luego en el ámbito de consumo, que sería como el más sensible y por el que más hay que cuidar, hay que esperar entre 12 y 15 meses. 12 y 15 meses que se utilizan de manera concienzuda para tratar de solucionar muchísimos casos. Y os he dicho, el porcentaje de soluciones es muy elevado. Efectivamente, hay algunos que acaban quedando enquistados y no se encuentra una solución. Probablemente ahí la intermediación, desde mi perspectiva, va a acabar siendo un trámite. Por supuesto, en la medida en que es una obligación legal, en nuestra casa nos tomamos las cosas absolutamente en serio y trataremos de poner toda la carne en el asador para darle contenido a ese proceso de intermediación. Que además, ahí, ojo, el bien jurídico que se pretende proteger, de hecho, se solapa con otras cosas o iniciativas que ya están hoy vigentes. En Cataluña, hoy, cuando un banco remite la última carta, ya, o sea, después de 14 meses de un impago, remites la carta de pérdida del beneficio de plazo por impago reiterado.
cosa que tenemos que hacer, que haría cualquier empresa cuando le impagan una factura, ¿eh? O sea, que no es remite la carta y acto seguido le da conocimiento a Ofideuta y Ofideuta empieza a mirar si ese caso concreto es un caso que tiene que estar es susceptible de protección de alquiler social y si advierte que así es, contacta con el banco y se trata de buscar una solución de alquiler social. Porque la parte de la deuda probablemente no va a tener fácil solución si no hay capacidad de pago. Pero el bien jurídico que se trata de proteger es que esa persona tenga una solución habitacional alternativa a la garantía, porque la garantía, tarde o temprano, probablemente va a tener que ser objeto de realización. Pero eso, a fecha de hoy, ya se hace. ¿Qué mete la intermediación? Pues la intermediación, yo desde mi, digo, la de la ley de la vivienda, un trámite más, más tiempo, pero no cumple un objetivo distinto del que ya tenemos hoy normativamente para proteger a los consumidores vulnerables, ofrecerles un alquiler social, ofrecerles el CBP, cosa que estamos obligados y que aparece en las cartas, que se les informa. En fin, yo creo, cerrando, que la obligatoriedad mata la cultura. La cultura hay que obtenerla por otras vías. Gracias. Moltes gràcies. Coincideixo amb les vostres aportacions. Algú del públic voldria formular alguna pregunta? Viteu que estan ara aquí davant vostra. Doncs, si no tenim més paraules, donarem pas a la Cluenda, la directora general de Dret, Entitats Jurídiques i Mediació. D'acord? Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Ara sóc jo la que m'interposo entre tots vostès i al final de la jornada, per tant, seré breu i només destacar algunes idees. Degà del Col·legi de Registradors de Propietat, president de l'Acadèmia de Legislació i Jurisprudència de Catalunya, autoritats restants, mediadors, coneguts, gent de consum, també vull dir, senyors i senyors, aquesta és la segona jornada que organitzem amb el Col·legi de Registradors de la Propietat. La primera va ser l'any passat. Aquest any, a més, hem comptat amb la col·laboració de l'Acadèmia de Legislació i Jurisprudència i hem fet una jornada a tres bandes. I la veritat és que començarem a treballar immediatament per la tercera. No? I perquè, per tant, ja queden emplaçats a la tercera que esperem fer l'any que ve, més o menys per aquestes dates. És per nosaltres molt important fer tasques de difusió de la mediació i de la resta d'ADRs en jornades formatives acotades en un tema concret. Aquest any ha estat bàsicament les clàusules de submissió a mediació i ja veuen que el fil de repassar si clàusules sí, clàusules no, quines clàusules, hi ha hagut tot un repàs a la mediació i als ADR, els principis de la mediació, el tema de la voluntarietat i a les qüestions capdals de la mediació i els altres ADRs. De fet, han sentit també la consellera a primera hora l'estratègia de la mediació i dels mitjans adequats per resoldre conflictes és un dels puntals de l'actuació de la consellera. I ens plantegem molt extendre no només la mediació, observaran que cada vegada que parlo mediació dic també mediació i ADRs i que acabo de dir que per mi ADR és mitjans adequats per resoldre conflictes perquè tenim voluntat clara d'una cultura de la pau. La cultura de la pau comporta que ara la ciutadania no només la possibilitat de resoldre els conflictes directament, és a dir, sense la intervenció d'un tercer, sinó també la possibilitat de responsabilitzar-los amb ells de la resolució dels conflictes. I aquesta és una de les qüestions que durant el dematí també s'ha anat veient una mica en el rerefons de moltes intervencions. La mediació i els ADRs van més enllà de la solució a una demanda. No hi ha congruència, no hi ha aquestes limitacions a tractar només un punt, sinó que podem anar a fons, podem anar a veure realment què passa allà i què és el que realment volen les parts implicades en aquest conflicte.
i a més té aquesta voluntat restauradora moltes vegades. Inclús en la mediació empresarial, inclús quan discutim amb el banc o amb la companyia de telecomunicacions, inclús en aquests casos, el fet de que en algun determinat moment algú ens digui vostè ha fet això bé o nosaltres ens hem equivocat aquí, té una dimensió reparadora que és la que mai donarà cap mena de sentència. Ara bé, no tots els conflictes tenen com a mitjà adequat algú que estigui, algun dels que estan fora de tribunals. De vegades, la solució adequada passa també pels tribunals. Crec que és un món de posar la resolució del conflicte en el centre i buscar sempre quina és la millor manera. En aquesta línia, crec que aquest dematí han quedat com demostrades dos de les idees bàsiques d'aquesta estratègia en matèria de mediació i altres ADR. La primera és la capilaritat de la mediació. Volem que la mediació arribi a tota la ciutadania, als operadors jurídics, als operadors no jurídics i a tota la ciutadania. D'aquí que posar el focus a les clàusules de submissió a mediació i ADRs, ens permet fer aquest part d'aquest camí. I a més, ens permet actuar en un àmbit que és especialment agradable per nosaltres i interessant, que és el caràcter preventiu. Actuar abans que sorgeixi el conflicte, anticipant-nos en un moment en el que potser ja tot serà més difícil. L'altra qüestió, i també s'ha vist, és extendre la mediació i els altres ADR dins de la casa, i quan parlo dins de la casa vull dir dins de la Generalitat. Evidentment, he tingut els companys de consum que ens han explicat tot el que fan en matèria de mediació, que és molt. Hi ha moltes altres unitats de la casa que tenen projectes vinculats a la mediació i als altres ADR, però no n'hi ha prou amb aquestes idees que ofereixen mediació a la ciutadania. També volem potenciar la mediació de la Generalitat en els propis conflictes. No? Per tant, mediació en el procés administratiu, en la jurisdicció contenciosa administrativa, amb els límits i les especialitats que l'àmbit requereixi, però amb una aposta decidida per continuar explorant els avantatges i enfrontar-nos en els reptes que això pugui comportar. De fet, crec que és l'hora dels ADRs, l'hora de la resolució adequada dels conflictes. Hem de buscar la més adequada i hem de veure en cada cas concret, per les particularitats de les parts, per les particularitats del conflicte, per l'entorn, pel context d'aquesta disputa, quina és la millor. I ho hem de trobar. I aquí la mediació té una mica de caràcter de primus inter pares, no és l'única, però és potser una de les que a la nostra pràctica tenim més assentada. Tot i això, veuran que en el relap del Centre de Mediació de Catalunya, que tenen al costat de la pantalla, hi ha un petit logo i al costat hi posa ADR Justícia. El Centre de Mediació és també Centre ADR Justícia. És el Centre de Mediació i altres ADRs de Catalunya. I com a tal, tot i que hem perdut, i s'ha dit abastament aquest dematí, potser l'oportunitat del requisit de procedibilitat de la llei d'eficiència processal, n'hi haurà d'altres i, en qualsevol cas, si hi ha en el futur algun altre intent, que és probable i és possible, que trobi ja que tenim tota una infraestructura preparada per sortir al pas d'aquesta qüestió. I per la meva banda, res més. Gràcies per la vostra atenció. Espero que hagin gaudit de la jornada i els emplaço a la de l'any vinent, que serà la tercera jornada. Moltes gràcies.